Benvinguts, benvingudes, els saludem un any més des de la part alta de Tarragona, on TAC 12, la televisió pública del Camp de Tarragona, els oferirà un any més la retransmissió de la professó del braç de Santa Tecla. És l'acte central de la Festa Major de Tarragona, és l'acte central de les festes de Santa Tecla. Una festa declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional l'any 1996 per la Generalitat. Una Generalitat que també va reconèixer anys més tard, el 2010, aquesta festa com a Festa Patrimonial d'Interès Nacional. Més tard arribava també la distinció del govern estatal que l'any 2002 la declarava Festa d'Interès Turístic per l'Estat, ho feia l'Estat. Com veuen, totes aquestes dades i tot el que veuran durant aquesta retransmissió que durarà, durarà bastant, ja en poden estar ben atents. Tot això fa que sigui una de les festes més importants de Catalunya. Avui surt al complet tot el seguici de Santa Tecla. Surt al complet, és la tercera i última vegada en tota la Festa Major que podem veure al complet aquest seguici. La primera vegada sempre el dia abans, el dia 22 a la tarda en què surt tot el seguici. També l'hem pogut veure aquest matí en l'anada i tornada a ofici. I el veurem ara, per última vegada, com dèiem, tot aquest seguici popular de Tarragona. Què és el que el fa únic aquesta última vegada? Doncs que aquesta última vegada tot el seguici surt perquè acompanya la relíquia de la patrona de la ciutat, la relíquia de Santa Tecla, que surt només una vegada a l'any de la catedral de Tarragona. I aquesta vegada és avui. És avui, el dia de la patrona, el seu dia, el dia de Santa Tecla, el 23 de setembre. Tot això són dades que les coneix molt i molt bé. El nostre convidat ens acompanya un any més, el Joan Ignasi Gómez. Joan Ignasi, benvingut. Moltes gràcies. Ell és periodista i especialista, molt especialista, en el tema de la cultura popular. Un any més, Santa Tecla, Ignasi. Sí, encantat de ser aquí. A mi em fascina Santa Tecla i em fascina Tarragona. I veure aquesta professó que, en el fons, és el punt culminant, no? La festa va creixent en emoció durant aquests dies. Jo m'aventuro a dir que des de la baixada de l'Àliga, que és en el moment que desperta tot, encara que hi hagin dies previs, i arriba al seu punt culminant avui quan el braç entri per la porta de la catedral. Jo crec que això és el punt àlgid i gairebé final, no? És el moment únic i com tu dius, el moment final en què culmina tota la Festa Major de Tarragona. Una mica allò, la petita mort que diuen els francesos, per dir-ho fi. El Joan Ignasi sembla que l'hàgim tarragonitzat, perquè sí, ja ho ha dit molt bé, ja ha dit professor i no processó. Ho practico, abans de venir. Ho practiques davant del mirall, professor. professor, que no m'equivoqui, no? Que no m'equivoqui. De seguida els expliquem perquè aquí a Tarragona es diu professor i no processó. Un professor que començarà una mica tard, estava previst que comencés a les 7 de la tarda, però encara tots els elements del seguici no han arribat des d'on surt, des de davant mateix de la catedral, des del Pla de la Seu encara no han arribat, surten des de la plaça de la Font i arriben tots aquí. Ara veiem que estan passant el ball de Cercolets, encara en falten alguns balls per arribar. Fins que no arribin tots aquests balls aquí al Pla de la Seu, no començarà, doncs, aquesta professor, Joan Ignasi. Per què professor? Bueno, és un localisme, no? Hi ha moltes coses que es diuen a Tarragona i, a més, es comparteixen amb altres indrets de la zona, com el natros, no? I és un parlar, diguéssim, tarragoní del sud, en el que jo vinc de Vilanova, per exemple, i ja comença aquella transició, ja comencem a parlar una miqueta així, aquí ho accentueu molt més i són els parlars, no?, que té el català, els diferents parlars, i hi ha molts localismes. Jo, per exemple, m'agrada molt aquest del naltros. El naltros, naltros i valtros. Jo me'n recordo quan estudiava a Barcelona, se n'enfotien molt. I en naltros, què en naltros? Dic, home, nosaltres és massa llarg, s'ha de reduir. I quan parles amb algú de fora, li dius, sí, la professora de Santa Tecla, i diuen, no, professor, no, processor. Suposo també és més fàcil de dir professor, no? Sí, és més ràpid segurament. De dir, i al final, com en moltes coses, en el llenguatge triomfa l'economia, no? Que el diem cava i no diem xampany, perquè a part que hi ha un regust comercial rere de tot això, es funciona molt millor i es diu més ràpid. Tu, Joan Ignasi, que coneixes molt la cultura popular catalana, que ets un expert, un periodista expert en això, què destacaries, què creus que fa diferent el seguici de Santa Tecla d'altres seguicis que puguem trobar en altres indrets de Catalunya? És una bona pregunta, perquè n'hauria de dir diverses coses. Jo crec que la primera és el decorat, és a dir, l'escenografia, que té Tarragona, té una catedral, Sala de Misericòrdia, les escales, Palau de la Seu, tot plegat. És fantàstic, vull dir, no té comparació.
crec que amb les festes que se li assemblen, que són aquestes que tantes vegades hem parlat del model Penedès, Garraf, Anoia, Camp de Tarragona, jo crec que té un escenari inigualable, Tarragona. Té un pes a la història, en els carrers per on transiten les processons i on es fan els actes, que és bestial. I després crec que hi ha un encert a l'hora de... En els últims, posa-li 30 anys, hi ha un encert a l'hora d'intentar muntar el seguici, no? D'intentar fer que al final el seguici, les processons, són un espectacle, són una idea pensada. És obvi que són una festa i que costa discernir entre espectador i actor quan transcendeix tant una cosa i és al carrer, a peu pla i a tan poca distància. Però sí que és veritat que ha d'estar fet un espectacle. I tu estàs aquí parat a primera fila i vas veient passar les músiques, els balls, tots diferents entre ells. I això és fantàstic, això està molt ben muntat i està molt ben fet. Aquestes processons les van pensar al Renaixement per fer-les així, per fer-les disteses. Després han passat èpoques millors i pitjors. I ara jo crec que estem, si no en la millor època, se li va apropar. Jo no sé com eren les anteriors, no les van veure ningú d'aquí. No les vas viure, però sí que ho saps. Vull dir, hi ha dades, sí, com, que ens estan pensant. Com tot seguici popular, el de Tarragona també ha passat per diferents etapes. És això, ara potser està vivint un dels millors moments? Segurament per moltes coses. Recolzat en moltíssims aspectes, jo suposo que primer és com a identitat local. La identitat local és importantíssima. Per reforçar la identitat local. Tots els pobles escullen una festa per expressar-se i jo crec que Tarragona escull Santa Tecla i en algun moment també escull Sant Magí, no? Però és la festa que ha escollit Tarragona per veure-s'hi representada. La identitat local, després l'associacionisme, la democràcia, tot això ajuda sempre. Ara veiem com passen per darrere nostre el ball de Cossis. Com dèiem, encara no han arribat tots els elements de la cultura popular aquí on ens trobem, just al carrer de les Coques, a tocar del Pla de la Seu de Tarragona. Encara no han arribat tots els elements i, per tant, aquesta professó del braç de Santa Tecla encara no ha començat. Va amb una mica de retard. Ara veiem com van arribant les autoritats, que ja són les que sempre tanquen, diguéssim, aquest cercle de la professó. De fet, seguici vol dir això. Si ho traduïm al castellà, per fer una analogia i entendre-ho, perquè la paraula ens sonarà d'una altra manera, la traducció literal és cortejo, vol dir acompanyar. El seguici acompanya les autoritats, després serà el braç de Santa Tecla, com les ha acompanyat aquest matí a l'ofici. Aquí tenim en imatges, doncs, les autoritats encapçalades per l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros. Com van arribant aquí, al punt d'inici, han fet el recorregut des de la plaça de la Font fins davant mateix de la catedral, davant mateix de la catedral d'on ha de sortir aquest ofici, aquest professor del braç de Santa Tecla. Veiem com estan fent l'entrada i quan hagi arribat tothom serà quan començarà aquesta professó del braç de Santa Tecla, aquesta professó del braç de la patrona de la ciutat de Tarragona, que, com dèiem, Joan Ignasi, només surt una vegada a l'any de la catedral. Correcte. I és el dia de la seva patrona, el 23 de setembre. Entraríem també en una discussió lingüística, però això és el que la fa extraordinari una festa. És a dir, que una festa se celebri un sol dia a l'any i hi hagi coses que només es poden veure un cop a l'any, això fa d'extraordinari el dia d'avui. I jo crec que són coses a preservar. És a dir, moltes vegades s'ha donat una dèria en els últims anys de que poden sortir les bèsties, els gegants, els balls. Sí que hi ha situacions que s'ho valen i que han de sortir i fins i tot han de viatjar d'alguna manera. Però sí que és veritat que l'excepcionalitat del moment és aquesta. Al començar deies festa d'interès turístic, festa patrimonial... Festa tradicional... No sé què, tot sí. Això... Clar, si pensem en això, què és patrimoni? Que és una discussió molt àmplia. Patrimoni és l'Àliga de Tarragona, físicament patrimoni, o és l'Àliga amb la seva música? O és l'Àliga amb la seva gent, la seva música, el seu comportament? És també el decorat, que dèiem abans, i la gent al voltant? És a dir, patrimoni, en el fons, ho és tot. És aquella peça, en aquell context, que crea aquella situació. I jo crec que això és una cosa que cal cuidar moltíssim. No dubto que a Tarragona jo crec que es fa molt bé. A Tarragona ens estimem molt aquest seguici, aquesta cultura popular. A fora,
és tan reconegut com ens l'estimem aquí? Els de casa sempre, sempre es compres cap a casa, no? Sí. Però la visió que es té des de fora també és allò d'un seguici molt important el que té la ciutat de Tarragona? Jo crec que Tarragona, sí, en els últims anys és un exemple de com s'han fet les coses. Jo crec que és molt apreciat des de fora i sobretot, tornem a insistir en aquest model, no?, que abarca, que començaria el massís del Garraf, no?, abarca Vilanova de Sitges, puja per Vilafranca, se'n va fins a Igualada i abraça tot el Camp de Tarragona. Crec que Tarragona ha agafat un diguéssim, ha abanderat una miqueta en els últims anys aquesta, una bona manera de fer el seguici i com muntar una gran festa en una festa de Santa Tecla, doncs que, com dèiem, no?, en les últimes dècades no ha fet res més que pujar. I l'ascensió ha estat meteòrica. Ara veiem aquí en imatges la relíquia del braç de Santa Tecla, que ja està preparada doncs, per sortir en aquesta processó. També veiem molta gent que ja està ocupant els seients de la catedral. Són gent que segurament ja es quedaran a l'interior per veure doncs, després com entra aquest, com torna a entrar la relíquia de la patrona de la ciutat, que calculem que pot durar unes dues horetes, més o menys? Sí, unes dues horetes. Està bé, si hi ha problemes de mobilitat, o el que sigui, o uns està cansat o ja està gran, anar a dins, seure i disfrutar també d'un ambient més relaxat, veure com surt, com entra, jo crec que val molt la pena. La festa és com el vi, no? Moltes vegades ens venen allò del vi, de... A vegades li vaig preguntar a un sommelier que es dedicava a fer vins, no, per què els vins canvien de gust, no? Però la Coca-Cola sempre és igual, sempre els vins canvien de gust, ara algú em matarà, no?, algú que en sàpiga de vin. I em deia, no, canvia de gust també perquè canvia amb qui te'l prens, amb qui... Segons les sensacions. Amb qui estàs, on estàs, no sé què, però al final també la festa és una mica això, la festa es pot viure de 10.000 maneres diferents i també hi ha gent que sempre la trobes al mateix lloc del recorregut de tota la professó. Un recorregut que enguany, recordem, que recupera el recorregut anterior a l'any 2007. Aquest recorregut, com dèiem, sortirà ara d'aquí, des del Pla de la Seu, passarà per on ens trobem nosaltres, pel carrer Pare Iglesias, passarà pel carrer Merceria fins a la plaça de les Cols, baixarà pel carrer Major, per la baixada Misericòrdia, passarà pel carrer Cos del Bou, per davant del local de la Colla Jove, per la baixada Peixateria, per Pilats, per la plaça del Rei, pel carrer Santa Anna, la plaça del Fòrum i després els tornem a veure com arriben aquí, passant pel carrer Nou del Patriarca i arribaran aquí altre cop al Pla de la Seu. Ara veiem aquí en imatges la Víbria de Tarragona. I això està a punt de començar, eh? Està a punt de començar aquesta processó. Veiem ja com comença aquesta processó. Els diferents elements van sortint des d'aquí, des del Pla de la Seu. Ja veiem com els diables estan encenent el foc. Ball de Diables de Tarragona, que aquest és el seu nom, no? El Ball de Diables, i per què el ball? Cal dir ball tota l'estona. Sí, és un ball de diables, i no perquè ball, a part de que tenen uns punts de dansa marcats i un moviment singular marcat, sinó que ball també vol dir una petita obra de teatre, un sainet, que és el que han interpretat aquest migdia, per exemple, acompanyat d'uns versos satírics i d'una lluita entre el bé i el mal. I és una paraula que en aquesta zona doncs, també s'interpreta d'aquesta manera. Un ball no deixa de ser un sainet i el Ball de Diables de Tarragona doncs, s'interpreta, té una sèrie de personatges que és el que el distingeix. Fa poc es va crear la coordinadora de Balls de Diables tradicionals, a més, la seva presentació va ser aquí a Tarragona i que intenta reunir, no intenta ser... potser una espècie fins i tot de segell, no?, dels que mantenen aquesta essència del Ball de Diables, que no deixa de ser una manifestació que el que ha fet és anar a tan diferents capes de la història, des del diable més bàsic, un diable sol que funciona per apartar la gent, i després acumular-li els versos, acumular-li com un ordenament militar, les diferents capes de la història que han anat passant, doncs ens han deixat aquest resultat, i ara potser ha estat el moment de posar el pause i deixar-lo ben conservat, només incrementar-li la pirotècnia, que és el que està passant. Sentíem els coets del Ball de Diables i ara tenim en imatges el drac de Sant Roc. El drac de Sant Roc és un drac, és a dir, tothom sap el que és un drac,
Ara només veiem la cua, la cua del drac. Correcte, un drac molt gran, és un drac molt gran, i que podríem dir que la presència del drac en aquest tipus de manifestacions seria hereva del Corpus, on el drac podria... El Corpus era una representació de passatges, les processons de Corpus, de passatges de la Bíblia, i segurament és possible que el drac anés acompanyat, doncs, Santa Margarida, Sant Jordi, en aquest cas és el drac de Sant Roc, és el mal nom que se'l coneix aquí a Tarragona. Aquí el veiem, el drac ballant, com deia el Joan Ignasi, és un drac de grans dimensions. I destaca també aquests colors, Joan Ignasi, que té. Sí, el vermell i el verd són colors bàsics. Jo crec que, a més, el verd va molt lligat a Tarragona, per molts motius, no? Jo crec que els diables em van fer molta campanya, no, del verd, i el vermell és el color d'un drac, no? El vermell i el verd són els colors d'un drac, seria com una serp, com un llangardaix gros. Aquí veiem la Víbria, que té un caminar molt bonic, i aquestes... Un caminar molt senyorial, sí, no, podríem dir? I aquestes urpes, són, jo crec que li donen un estil... És una de les figures que a mi personalment més m'agrada de Tarragona, la Víbria, que moltes vegades s'explica això, que és la parella, diguéssim, femenina, del drac. No seria ben bé així, però sí que és un animal mitològic similar al drac, amb atributs femenins. I aquí el que veiem ara és el bou com està escopint, podríem dir, aquest foc. Aquí ja veiem els diables com estan al carrer Merceria i ara baixaran al carrer Major, com es patega el foc del Vall de Diables i com són bastantes les persones, sí, que es posen sota el foc per seguir aquest ball. Fixa't, jo vull remarcar la qualitat que té aquest ball a l'hora d'executar-lo. És a dir, la despesa, diguéssim, física, no?, que fan els seus balladors, ja no només per ballar-lo, sinó per mantenir el ritme de foc, les senceses que són coordinades, que són pensades, que res de la improvisació, val molt la pena. Els personatges ja els sabeu, Lucifer, Diablesa, la resta de diables, que són diables rasos, diables borrons, i l'Àngel, que tot i ser un nen petit, per mi és el més important, perquè no deixa de ser un nen que els guanya tots. Parlaves abans del marc incomparable que té Tarragona per una seguició d'aquestes característiques, aquest i aquesta imatge n'és un exemple. És la plaça de les Cols, aquí al principi, diguéssim, de la pantalla. No les veiem, segurament ho veurem més tard, ja les escales de la catedral. I a les 6 de la tarda és que ja estaven plenes. Faltava una hora perquè comencés la processó i ja estaven plenes per tenir un lloc privilegiat, doncs, per veure aquest seguici en un entorn immillorable. Jo crec que és un avantatge, no?, poder tenir unes escales així, on molta gent s'asseu, no?, primer que arriba, primer que s'asseu, sí, i ja està. I ara les veiem, les escales plenes. Pots veure les cercaviles i les professors. Aquí tothom immortalitzant amb el mòbil i ben assentadets en aquestes escales patrimoni. Ben assentadets per veure aquesta professor del braç de Santa Tecla. Ja veiem que els diables, el Vall de Diables de Tarragona, ja està cap al fons del carrer Major. I el següent en arribar serà el drac de Sant Roc. I veurem la gent com també, com que el drac també tira foc, diguéssim, la gent com també es tornarà a apartar. En imatges tenim un altre element del seguici de Santa Tecla. Aquest és el griu. Jo deia nou perquè també és un dels últims que s'ha incorporat, el griu. Es va recuperar l'any 2014. De fet, el griu sí, està inspirat en un dels capitells del claustre de la catedral i potser no té, diguéssim, l'arrelament que tenen altres peces del bestiari, però sí que forma part de les professons i és un lloc dins de la professó i la cercavila de Tarragona. Aquesta
Aquesta és la imatge que ara mateix veiem de la plaça de les Cols. Ara parlàvem del griu. El que li volia preguntar al Joan Ignasi és que les figures surten segons l'ordre en què s'han recuperat, podríem dir. El griu, com dèiem, és un dels últims elements que s'ha recuperat, però en aquest cas surt abans que els elements del cim. És perquè, suposo, va associat amb tots els elements del foc. Va associat amb tots els elements del foc. Pensem que de bestiari, no bestiari, imatgeria, a Tarragona ja n'hi ha referències al segle XIV. És una cosa que ens ve molt d'antic, sí que s'han anat recuperant en els últims anys, però al segle XIV ja tenim notícies d'algunes peces de bestiari a Tarragona. Al final, posar-se una carcassa que representi un animal o una figura zoomòrfica, que li diuen els entesos, és una cosa fàcil. Si els nens juguen això, és obvi que ens ve d'antic. Ara tornem a tenir en imatges el bou de Tarragona. Aquest va ser recuperat l'any 1992 per l'Associació de Veïns del barri de Sant Pere i Sant Pau. Molt important la tasca que fan associacions, diferents col·lectius per recuperar aquestes figures. El repartiment que va tenir en el seu moment Tarragona per fer partíceps a moltes associacions deslocalitzades, diguéssim, de tot Tarragona, jo crec que és important. I és més, jo crec que és capdalt perquè la festa arribi a tothom, tot i que passa, diguéssim, en el seu escenari, que és el centre, tota la ciutat s'involucra i torna fins a l'origen, fins al quilòmetre zero. Ara sentíem els diferents elements de foc, també sentim els trabucaires, si veuen que el Joan Ignasi i jo en sec fem així. Sí. És el soroll dels trabucs, perquè realment peten ben fort. Peten fort. És el Vall d'en Serrallonga. Sí que és correcte dir-los-hi trabucaires, però sempre val la pena especificar que és el Vall d'en Serrallonga. Segurament els trabucaires ens referiríem a tots aquells que van amb trabucs, i específicament aquest és Vall d'en Serrallonga perquè, per allò que dèiem del Vall de Diables, té els seus personatges, el seu ball parlat, i executa un ball, que és el de Joan de Serrallonga. Joan Sala, el bandoler, que s'ha convertit en un mite patriòtic català perquè diferents escriptors, d'entre ells Víctor Balaguer, per exemple, era un aficionat a la figura de Joan Sala i va començar a escriure novel·les i tot plegat. Va comportar que d'un simple bandoler es transformés com un mite català, patriòtic. I està transformat a ball parlat. Dèiem que el bestiari, per exemple, era del segle XIV i els balls parlats doncs, en comencem a tenir notícia dos segles més tard. I per això dèiem que al final aquesta professó és com una sèrie de capes, no?, que es van sobreposant de la història, i això n'és una mostra. Vèiem que els primers en passar sempre són els elements de foc, els elements que porten foc, i darrere d'ells, ja l'hem vist en una imatge, ve l'àliga, l'àliga majestuosa, l'àliga de que Tarragona ha estat tan orgullosa i que protagonitza també un dels actes massius que es pot veure a la festa de Tarragona, com és la baixada de l'àliga. No és per menys. L'àliga de Tarragona és una de les poques que hi ha de llautó, a mi només em ve el cap Girona, també, a Catalunya, i l'espanyol m'arrisco també a dir-ho. I què hem de dir de l'àliga de Tarragona? Doncs que és... És a dir, l'àliga és l'animal que vola més alt, per tant, és un símbol de poder, vola per sobre de tots els altres. I des de l'Evangeli de Sant Joan, i a l'Evangeli en la seva extensió té com a símbol l'àliga, i l'àliga la trobem a tot arreu. I és el símbol del president dels Estats Units, és a dir, és un símbol de poder gairebé internacional, i a més, coronada, doncs dona aquesta majestuositat, el seu acompanyament, la manera de ballar-la. Ara veiem aquí la gran encesa que hem fet de la víbria que està ballant ara mateix a la plaça de les Cols. Professor de Santa Tecla, tots els elements del seguici popular de Tarragona que es vesteixen de gala, podríem dir, per acompanyar la relíquia de la patrona de la ciutat. Sí, ara està passant el bestiari, després serà el torn, diguéssim, dels balls. A vegades s'ha dit els balls blancs, perquè en algunes zones d'aquesta àrea, amb aquest model, els balls sempre porten una base blanca a sota.
igualment són una sèrie de balls que estan fets, sobretot a Tarragona, per transitar pels carrers. Hem de diferir-los totalment. Moltes vegades a Catalunya ens dona aquella sensació de la Catalunya vella, dels balls de plaça i tot plegat. Això és una altra història. El que tenim en el nostre territori són uns balls fets per la professó, per anar pel carrer i són per deambular, al final, per passar pels carrers, per fer passada. Ara veiem en imatges, tornem a veure en imatges del Griu. Comentava el Joan Ignasi, primer tenim els elements de foc, després tenim el bestiari i després venen els diferents balls. Això només passa aquí a Tarragona o a tot arreu se segueix un protocol similar? És curiós perquè a tot arreu se segueix un protocol similar, però hi ha excepcions. Per exemple, a Sitges obren els gegants. Obren els gegants. És una cosa curiosa. Certament és poc possible, està comprovat, que antigament els professors de Corpus, qui anava més endavant de tota aquesta part d'imatgeria, eren els gegants, i realment, al final, el del foc al davant, jo crec que és una qüestió pràctica d'organització, i també perquè el foc, sempre s'ha dit, encara que cada cop la gent és més valenta, que fa obrir el pas, no? Ho hem pogut veure quan han passat els diables, que la gent s'arraconava, fins i tot els teníem tots aquí al costat del set, s'arraconava, és això, per les guspides, no? Hi ha molta gent que li fa por, però comentaves tu com molta altra gent que cada vegada es posa més protegida, però que es posa allí per gaudir d'aquest foc. Sí, cada cop, hem perdut la por a moltes coses, i entre elles és el foc. Sí, sense cap mena de dubte. A més, la pirotècnia ha augmentat la barbaritat. És a dir, abans, i dic abans i no parlo de fa 100 anys, sinó parlem de fa 50, hi havia poca pirotècnia, és a dir, s'anaven tirant coets de tant en tant, potser després ja van arribar les carretilles i ara es fan unes enceses realment espectaculars. Ara veiem en imatges el ball de Serrallonga, un ball de Serrallonga que enguany fa 30 anys que es va recuperar aquí. Felicitats als seus balladors, de tots els balladors que han anat passant. El ball de Serrallonga, què és el que el fa característic, em comentaves abans, el tema dels bandolers, què és el que el fa característic aquí a Tarragona, aquest ball de Serrallonga? El ball de Serrallonga és un dels balls que ens queden que són d'un fet real, tot i que ha novel·lat i amb totes les exageracions que calgui, com per exemple hi ha el tema patriòtic català que s'incorpora. Després, hi havia moltíssims balls parlats que no eren regulars en la seva assistència a la festa, sinó que s'interpretaven un any sí, un any no, dos anys no, dos anys sí, i parlaven de coses que havien passat. Per exemple, el ball dels voluntaris d'Àfrica, de la guerra de l'Àfrica. Coses que havien passat o que estaven passant i es feien aquests petits sainets. El ball d'en Serrallonga és un d'ells que ha perviscut. I ballem, a més, a tot Catalunya és famós en Joan Sala i és fantàstic tenir un ball que testimonies això, a més que pot deambular i pot fer el seu ball. Sentíem els trabucs com esclaten, el soroll ensordidor que fan. La quantitat de pólvora que es tira, no sé si és una quantitat que sigui això, que sigui característica de cada municipi, o tots més o menys estan regulats per algun tipus de llei. Home, estan regulats. El primer que han de fer els del Vall d'en Serrallonga és passar el permís d'armes. El permís d'armes, no? Això és el primer. I a més, per les seves actuacions, han de tenir un permís que jo diria que ve de la delegació del govern. Vull dir, hi ha tota una sèrie d'impediments. I ara el que veiem és l'Àliga. L'Àliga ballant. Veiem, doncs, aquest ball de l'Àliga de Tarragona. L'Àliga de Tarragona, que quan surt en aquesta professó del braç de Santa Tecla sempre surt amb aquest colom a la boca.
a la baixada que fa a la nit, a la baixada que fa a la nit sempre porta algun element reivindicatiu. Enguany Xatxi el que portava eren uns clavells. Sí, uns clavells que són eloqüents, que s'han fet molt populars aquests dies, que no són un invent català, tampoc els clavells, expliquem-ho. També aquests dies s'ha cantat molt una cançó que es diu Abril 74, de Lluís Llach, sí, que aquesta és on té origen, com a mínim, a nivell popular, els clavells com a símbol de pau, de canvi, la revolució, com el seu nom indica, dels clavells, de la que parla aquesta cançó. Parlàvem dels diferents elements del seguici popular, però també la importància, sobretot, de la música que acompanya aquests elements del seguici. Sí, i és una cosa que a Tarragona està especialment cuidada. Tot i que a molts llocs podem trobar moltes formacions de grall i timbal, i a Tarragona també, i a més hi ha molt bons grallers i crec que hi ha molt bon criteri, aquí hi ha formacions grans, com la Tradivan, la Fafarata Bambar, fantàstic. Vull dir, jo crec que li dona, ara que se'n parla tant dels mapes sonors i tot això, del patrimoni sonor d'una ciutat, no sé què, el patrimoni sonor d'una festa és una cosa importantíssima. És a dir, al final la festa sí que la veiem, però el que ens recorden aquestes coses són l'olor de la pólvora, tal cançó tocada de tal manera, aquelles trompetes que sonen d'aquesta manera i no de l'altra, i que venen cada any. Jo crec que això és molt important. Veiem la Mulassa. Home, i tant, veiem la Mulassa aquí ballant a la plaça de les Cols, una Mulassa que enguany també està d'aniversari, una Mulassa que fa 30 anys, la seva rèplica en petit, que surt al seguici petit, en fa 15, per tant, les dues Mulasses, la Mulassa i la Mulasseta, que estan enguany d'aniversari. Una Mulassa que diuen que és la més juganera i déu-n'hi-do també les dimensions que té. És molt grossa, la Mulassa. La Mulassa és un animal fantàstic, s'ha convertit històricament, se li atribuïa també foc, com per exemple el bou i la Mulassa, que són una parella de l'estable. Sí, que veiem sempre els pessebres. Segurament a les processons de Corpus representaven això, tot i que, clar, representar un animal que hi és des que hi és l'home, com aquí ho diu, és possible. A mi no m'agrada dir mai la paraula pagar, però sí que pot ser una cosa precristiana adaptada i que al final potser el cristianisme també li ha donat un valor. La Mulassa és algo fantàstic. Ara veiem un moment genial, que és quan veu aigua. Sí, és quan s'acosta aquí a la font que hi ha just a les escales de la Catedral de Tarragona, veu aigua, agafa forces per acabar aquesta professó de Santa Tecla, veiem com gira cap al carrer Merceria i ara s'encararà cap al carrer Major. Ja ha begut aigua i som-hi, i seguim. Té un caminar molt bonic. A mi m'agrada moltíssim la Mulassa de Tarragona. Les seves dimensions, tot, és molt encertada, és molt bonic. Totes les Mulasses, no?, però acostumen a ser així de grans dimensions. Sí, sí que és cert que trobem que fins i tot arreu d'Europa hi ha imatgeria d'aquesta, i sobretot cavalls, que són molt grossos. Ara em ve molt al cap una festa que es fa a Bèlgica, a un poble que es diu At, la festa es diu la Ducasse, i hi ha un cavall enorme, el cavall del Xaval Ballart. És a dir, sí que els cavalls, a vegades muntats fins i tot, gairebé com si fossin una mofa del propi cavall, no? Un cavall gran, com un símbol poderós, un símbol gran. Caldria estudiar-ho, jo no puc explicar moltes més coses de tot això, però sí que és veritat que la imatgeria normalment és molt més gran que no pas el referent original. En aquest sentit, són molt realistes, però són desproporcionats. Són desproporcionats, sí, perquè si trobéssim una Mulassa d'aquestes característiques, sí, jo apretaria a córrer. Córrer tots plegats. S'ha acabat la professora, s'ha acabat la retransmissió. Sí, marxaríem corrents. Aquesta és la magnífica imatge que veiem aquí, no ens cansem de dir-ho, de la plaça de les Cols, de les escales de la catedral plenes de gent, els més privilegiats que s'han aixecat aviat, que no han fet gaire sobretaula de Santa Tecla i han agafat lloc a les escales de la catedral, els menys privilegiats, o potser ja ho han escollit ells, que ho volien veure la professor així de peu, i ara veiem com entra a plaça la cucafera. La cucafera, que se li atribueix una funció a les professons d'anar al capdavant, anar passant i anar davant de la custòdia, no immediatament davant, però davant de la custòdia, que era la processó de Corpus, i amb la boca mòbil, amb el cap, treure-li el barret a la gent que no se'l treia per respecte a la custòdia. Això és una cosa que s'explica, hi ha una transmissió d'això, i veiem que també ha begut aigua a la font. També ha begut aigua a la font, com ha fet la Mulassa, ara assegura, saluda, volíem dir, a la diferent gent que està aquí a la part alta de Tarragona, torna a donar una altra volta, i també és tradició que tiri caramels. Sí, tira caramels i reparteix per la canalla que ja els va buscar i va fent aquest so amb la boca,
que no és música, és a dir, no són els músics que venen a tocar aquests dies a Tarragona, però sí que també forma part d'aquest mapa sonor, el soroll que fa amb la boca. El soroll que fa quan obre i tanca la boca. Sí que és un soroll molt característic. Sembla que ens hagi sentit. Sí, sí. Mireu, mireu. Diu, mireu, mireu. És el moment de lluïment de la cucafera, una cucafera que també té la seva rèplica en petit, té la cucafereta petita, podríem dir, una cucafera petita que fa 15 anys, enguany fa 15 anys que surt el seguici petit, la cucafera petita. Veiem com obre i tanca la boca. Déu-n'hi-do que deu pesar una figura d'aquestes característiques, Joan Ignasi. Sí, i al final les nostres festes són molt d'exhibició de força, no? Trobem un munt d'execucions que són com espectaculars, des de l'ús de la pirotècnia fins a portar pes, coses que fins i tot poden arribar a 5 còmodes. Jo l'altre dia vaig agafar l'àliga a la baixada i... molt bèstia, em van dir que eren més de 80 quilos, l'àliga de Tarragona. Sí que està feta de llautó i tot plegat, però déu-n'hi-do, eh? L'has portat mai? Diguem? L'has portat mai, l'àliga? Sí, la vaig agafar l'altre dia a la baixada. Sí? I va ser una sensació, dic... I quants metres vas fer? Re, i a més acompanyats per ells, eh? Sí, sí, no. Falta de pràctica total. Home, és que 80 quilos han d'assejar. Sí. A més, la porten en una posició molt curiosa, agafant-se cap a dalt, en unes barres travesseres en diagonal que té. I no deixa de ser curiós, sí, sí. Era la primera vegada que l'agafaves? Era la primera vegada que vaig agafar l'àliga, sí. No sé si repetiràs. Si m'ajuda, com em van ajudar. Si t'ajuda algú, sí. L'àliga de Tarragona, parlàvem ara, aquest és un dels altres moments que es viu aquí a la ciutat amb aquesta baixada de l'àliga per les escales de la catedral, que també van poder veure en directe per aquesta casa, per TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona, que avui els està oferint també un any més aquesta professó del braç de Santa Tecla. Estem veient els diferents elements del seguici com van passant i ara és el torn del lleó. El lleó, que és, tornem, com parlàvem, per exemple, de la Liga, que en el seu moment és un símbol de l'Evangeli de Sant Joan, doncs el lleó és un símbol de l'Evangeli, és un símbol de Sant Marc. És a dir, totes, al final, amb el cristianisme, les processons, s'ha volgut també adaptar altres cultes, no?, com podrien ser el d'un animal poderós, un àliga o un lleó, fort, com a símbol. És complicat afirmar que abans hi hagués aquest tribut, no? Però sí que és veritat que els patronatges, els sants, les mares de Déu, les mares de Déu trobades, no deixen de ser una manera de lligar cap a la religió un caràcter local. No? Després, avui en dia, l'any 2017, que cadascú li transcendeixi com vulgui i pensi que això és una professó a la que li surt una relíquia i li pot transcendir o no, pot creure que allò és Santa Tecla o no, pot creure en la vida de Santa Tecla o no, pot creure en Déu o no, però al final el lligam de la paraula Tecla, de Santa Tecla, amb Tarragona, i la identitat local que li suggereix, seria una pena no aprofitar per mirar-ho des de l'altre cantó. Amb un Amparito Roca, aquest Amparito Roca que sona fins a la societat aquí a Tarragona. Sí, és la peça dels tarragonins. L'Amparito Roca és un pas doble. Molts pensaran, ostres, els pas dobles a Catalunya, no sé què. Home, a Tarragona. Home, la tradició de bandes de Tarragona cap avall, jo crec que és inqüestionable. El pas doble és una música més de tots els ballables que durant segles s'han ballat. La seva catalanització, la seva tarragonització és indubtable, vull dir, és propi i punt. No, jo crec que és una cosa que no cal ni qüestionar. L'Amparito és una peça molt bonica, amb tota una història personal darrere i dedicada a una nena, no sé què. És interessant que Tarragona hagi agafat l'Amparito com a peça i és interessant que hagi agafat com a peça una peça que ja existia.
que no n'hagi creat una de nou. I ara veiem aquí en imatges el Magí de les Timbales. Magí de les Timbales, i a darrere mateix hi ha, com apareixen també, els negritos, el negrito i la negrita. Sí, ell és de 1856 i ella de 3 anys més tard, 1859. Són uns gegants de mig cos, dels que n'hi ha diversos exemples, sobretot en aquesta època es fabriquen molt aquests gegants, es construeixen molt aquests gegants, i són gegants fantàstics que Tarragona ha conservat molt bé i que són diferents, no?, de la resta. Sí, perquè són gegants, però no tenen aquella, diguéssim, mida de gegants, no? Els gegants, quan els nens els veuen, han de mirar amunt, amunt, amunt. Aquests no han de mirar tan amunt, són una mida més, entre cometes, estàndard. Hi ha un cert moment que comença una petita globalització del món on els agrada fer gegants del món, no? I en trobem exemples a Catalunya de conjunts escultòrics de gegants d'una mateixa ciutat que representen continents i que representen el món. I els negritos, bé, no sé si són directament d'aquesta influència, però vaja, són uns gegants negritos. Segur que era molt estrany el 1856 veure un negrito a Tarragona. Això segur. I ara aquí veiem els gegants de la ciutat, els gegants moros. Els gegants moros que van ser construïts l'any 1851 i la còpia en fibra es va fer data del 1985. Aquests gegants que són portats per els gitanos de la part alta. I ara els veiem d'esquenes, com hi ha encara en el carrer Major. Estan aturats. Hi ha moltes vegades que es parla de que els gegants ballen molt. És a dir, sempre ballant, i gegants com en general, eh? I a mi m'agrada, en el fons, que durant les professons els gegants caminen en fila recta i només facin una tombarella, un gir en aquell moment que s'ho mereixi. És a dir, els gegants van caminant i quan arriben a una cantonada, a volta, i continuen. I això jo crec que és el que parlem de l'extraordinarietat, no? Si passa només un cop, per alguna cosa serà, i és millor apreciar aquell moment. Veiem aquí els gegants moros, ja els veiem com van encarant el carrer Major, i darrere els segueixen els gegants vells. Els gegants vells, que són les peces més antigues que actualment surten en aquest seguici popular de Tarragona. Sí, sí, del cos del bou, també, anomenats els gegants del cos del bou. I que són els antics gegants de la ciutat. Sí, sí, gegant característic, amb una porra, corbant. En trobaríem moltíssims arreu del país, i aquests són, jo crec que especialment significatius, i que sigui per la seva antiguitat, crec que molt estimats entre els tarragonins. I darrere hi trobem els nanos nous, els nanos vells. Em comentaves abans, quan passàvem per aquí, per darrere nostre, són genials, sí, aquests nanos. Sí, tinc una debilitat amb els nanos, jo. Els nanos són 13, són imparells, perquè un d'ells és el capità, i representen parelles, no? Parelles de diferents estaments socials, a més estan arreglarats per el seu estament social. És una cosa molt interessant, també. I què més podem dir? Són de l'escultor Bernat Verderol, i els que surten ara són una còpia que va fer en el taller Caserres el 2002, diria. Manel Caserres, que era un solsoní fantàstic, un creador d'imatgeria i restaurador d'imatgeria, que ens va deixar, i ara la nissaga continua, ho ha agafat les seves filles, que continuen i fan la tercera generació d'aquest taller d'imatgeria fantàstic, que ja a Solsona, d'on han sortit grans peces, peces molt importants, i n'han restaurat també de molt importants, com per exemple aquestes còpies dels nanos vells de Tarragona. Parlaves ara de la nissaga, les nissagues que continuen important, no? Aquestes nissagues, com la gent, el seguici, l'amor pel seguici passa de generació en generació. Sí, és obvi. Al final, tradició vol dir això. I això vol dir transmetre. I transmetre vol dir passar d'uns als altres. Pot ser de pares a fills, pot ser entre amics, però transmetre és molt important. Els nanos nous també són els que van darrere, i són unes altres noves parelles que representen diferents coses modernes, des dels castellers. Veiem els nanos dels xiquets. Sí, sí. Van separats pel grup de grellers. Els nanos a Tarragona que reben aquest nom específic, els nanos, són complicats de portar, pesen molt, acaben molt fatigats els seus portadors, i són de les coses que crec que s'ha de dir, perquè
tothom pensa, oh, ens posem un cap a sobre i vinga, som-hi. No, a més cada un porta el seu acompanyant, per anar-lo guiant, es veu molt poc des de dins, és una tasca lloable. Una vegada me'n recordo que vam anar a la casa de la festa d'aquí a Tarragona i tenies l'oportunitat de posar-te dins d'un nano. Jo no. Però què et van dir? Jo vaig fer les fotografies, però la gent que s'hi va posar diu, ostres, és que està allà dins, o sigui, veure les coses des d'allà dins és espectacular, no? La visió que tens allò també dels nens quan se t'acosta, no? Perquè els nens quan veuen aquests nanos, realment veure... Si els veiem nosaltres i ja ens agrada, imagina't un nen. Sí, sí, són molt xulos. I és això el que tu comentaves també, de no pesa poc, vull dir, no sé, un gegant el que ha de pesar, però déu-n'hi-do el que pesa un nano. És realment cansat, perquè és un pes molt sobre l'esquena, sobre un mateix, i a més és una mica més agobiant, estar dins de l'àliga, per exemple, estàs més ample. Sí, és una mica més agobiant. Veiem, doncs, els diferents elements del seguici. Estem repassant tots aquests elements de la professó de Tarragona. Ara hem vist els nanos i després dels elements de foc, després de totes aquestes figures del seguici festiu que hem vist, ara arribarà el moment dels balls i ja el tenim aquí, com veiem, els ball de bastons, en aquest cas el ball de bastons de Tarragona. És un dels dos balls de bastons que hi ha a Tarragona. Els dos van néixer d'una manera que vam poder conviure, tots dos, i doncs s'han quedat tots dos, diu la professora. És l'únic ball repetit, podríem dir. I és un ballar molt... A veure com ho explico, això. M'ho penso. Hi ha diferents balls de bastons, eh? El seu origen és complicat. Perquè el ball de bastons segurament és la dansa, no? Catalana, per... que em ve bé al cap com parla d'agulta popular, un ball de bastons. I tothom el coneix. Hi ha molts estils de ballar ball de bastons a Catalunya. I aquest és un joc d'agilitat. És un joc ràpid, de flauta, no de gralla ni de sacs bassaners. Jo n'he vist fins i tot acompanyats per un saxo, he vist acompanyats per violins, he vist acompanyats per una banda sencera, per exemple, a Cardona fa pocs dies. Aquí els acompanya una flauta, és molt aguda, i el que fan és un joc d'habilitat, com el que podíem fer el ball de bastonets, que és el que veiem ara, que és un ball de bastons de palla. Llavors, si obrim teories de que el ball de bastons té un origen guerrer, com un entrenament guerrer que ens vindria de l'antiga Grècia, podria ser, però jo crec que aquest ball de bastons de Tarragona, el seu leitmotiv, no?, és el d'un joc d'habilitats, no? Els textos antics moltes vegades es diu el juego de palitroques, és com un joc. I a més la decoració és molt puntual. I ara veiem els pastorets. Sí, veiem el ball de pastorets. Que fa aquest moment, que no sé si a Tarragona se li diu així, però habitualment se li diu la bota, que és quan puja el membre, diguéssim, més petit del ball, sempre ballat per noies joves i noies joves, això que són pastorets, no pastors. I molt bé, eh? Ha pujat perfecte i és tranquil·líssima, eh? Ha dit el tradicional visca Santa Tecla, ara dona la volta. No és gens fàcil, això. Petita la pastoreta. Sí, normalment es tria el més àgil o el més petit. Els de sota, però tenen força. Ara veiem com surt. És el ball de pastorets de Tarragona que ha fet aquesta exhibició. Ara ens desfan. I fixa't que fàcil li és evolucionar. És a dir, són unes coreografies que des del minut 1 estan pensades per evolucionar pel carrer. Fer una parada i continuar evolucionant. Han fet aquesta parada aquí a la plaça de les Cols per fer aquesta exhibició. És una parada que fan tots els elements del seguici, aquesta exhibició que fan a la plaça de les Cols, perquè és un dels llocs on es veu millor aquest seguici de Tarragona, aquest seguici que surt acompanyant el bas de la patrona de la ciutat, que ara veiem, el veiem aquí mateix, la relíquia del braç de Santa Tecla, com està sortint ja de la catedral de Tarragona. Comentàvem abans totes les persones que ja estan a dins de la catedral, que ja no es mouran per veure d'aquí una mica bastant llarga,
com la relíquia del braç de la patrona de la ciutat, la relíquia de Santa Tecla, torna a entrar a la catedral de Tarragona. Ho comentàvem abans amb el Joan Ignasi al principi d'aquesta retransmissió que hem començat puntualment a les 7 de la tarda, que és l'únic dia de tot l'any en què es pot veure la relíquia del braç de Santa Tecla sortir de la catedral de Tarragona. I ara veiem a la plaça de les Cols el ball de Turcs i Cavallets. Després explicarem unes quantes coses del braç de Santa Tecla. El ball de Turcs i Cavallets. Sembla que aquesta no hagi de ser una zona on hi hagi turcs i cavallets, perquè el més similar són les cotonines, els cavallets cotoners, que vindrien del gremi de cotoners, sinó que el ball de Turcs i Cavallets, el de Tarragona, és el que té la referència més antiga de tots. Més que, per exemple, de la Patum de Berga, o més de referències que tenim a Tarragona, ai, a Tarragona, a Lleida, perdó. El ball de Turcs i Cavallets de Tarragona només té dos balls, el de Cercavila i la batalla, que és quan representen, escenifiquen la derrota dels turcs per part dels cristians. I darrere del ball dels Turcs i Cavallets veiem el ball del Patatuf, però ara te tornem a tenir en imatges la relíquia del braç de Santa Tecla, deia Joan Ignasi. Al final, el ball anterior doncs, és una lluita, no?, on sempre guanya el bé. En aquell moment, la representació del ball doncs, ens diu que són els cristians que vencen amb les seves espases les cimitarres dels turcs. Darrere hi va el ball del Patatuf, que és un ball, diguéssim, infantil, adaptat. I el braç de Santa Tecla, el que explicàvem, que va arribar al segle XIV, i és una relíquia, no? I a mi m'agrada explicar que quan surt el braç, és a dir, quan el braç és al carrer, hi havia un poema molt bonic de la Festa Major Vilafranca, que substituiria amb el braç per Sant Fèlix, d'en Massanell, que deia: Sant Fèlix es fa assequible. És a dir, el braç, quan està al carrer, passa a formar part... S'acosta als ciutadans. S'acosta, és a dir, passa a formar part de la processó, i quan torna a entrar, sembla que s'hagi acabat la festa. Sí, ha tornat a pujar cap amunt, ha tornat a guardar-se i no el veuràs fins l'any vinent. Llavors, per això jo crec que la paraula que se li pot atribuir, per entendre-ho, sense intentar fer un concepte religiós, és la paraula de tòtem. És a dir, és el tòtem en el que gira la festa al seu voltant. I això ho han plasmat molt bé, no sé si volent o vull pensar que volent, en el cartell d'aquest any. Que totes les figures de la festa construeixen, són culminades per aquest taul del braç de Santa Tecla i fa la figura del braç. Ara veiem aquí mateix aquesta relíquia del braç de Santa Tecla, com està sortint, està aturada a la porta de la catedral. En el moment en què surt la relíquia del braç de Santa Tecla es pot dir que la processó està completada perquè han sortit tots els elements i també ha sortit el braç que és qui tanca aquesta processó i el motiu per la qual es fa aquesta processó. I el motiu pel qual és una processó. Una i única, és a dir, perquè comença i acaba en una església, en aquest cas la catedral, i perquè hi ha una relíquia, una imatge representativa d'una divinitat, d'un sant, o... que processiona, com el seu nom. Professiona. Aquí veiem aquest primer pla espectacular de la relíquia del braç de Santa Tecla, com ja ha sortit doncs, de la catedral de Tarragona, com dèiem, doncs està completada, està tot el seguici pels carrers de la part alta de Tarragona i ara mateix doncs, ha sortit de la catedral la relíquia del braç de Santa Tecla, que començarà a fer aquest recorregut per la part alta. Mirin exactament com està de ple, aquest entorn de la catedral de Tarragona. Fixeu-vos que la part eclesiàstica, l'obra de creu de guia, i després segueix el braç i, diguéssim, tot el rang eclesiàstic. Veiem ara el cos de bastoners, de les braçades de Tecla, que fa aquesta acció. A mi sempre m'ha impressionat com piquen, amb quina potència piquen. És un joc d'habilitat de destresa i força, que a més tenen dos balls, i a partir d'aquests dos balls va néixer tot el repertori. És interessant. Dèiem abans que hi havia dos balls de bastons aquí a Tarragona. Aquest que acaben de veure és el ball de bastons de l'Esbar Santa Tecla. Ha fet la seva exhibició, com tots els altres elements i com tots els altres balls han fet la seva exhibició aquí a la plaça de les Cols. I ara estan entrant gitanes. Que s'ho passen molt bé, els del ball de gitanes s'ho passen molt bé. Per entendre el ball de gitanes hem de separar el nom del ball que fan. És a dir, que es digui ball de gitanes, sí, perquè en el seu moment el ballaven, com per exemple porten els gegants, persones d'ètnia gitana. Però la dansa, que és la dansa al voltant de l'Arbre de Maig, és una cosa que dona volta al món. És a dir, que hi hagi un arbre, un pal, un estaquirot, en el que al voltant
s'hi balli amb cordes, és un fet molt, molt, molt conegut del Renaixement i que ha arribat fins als nostres dies, que el trobem en milers de pintures, en milers de països, bueno, en milers de països, en molts països, i aquí el tenim amb aquest joc, no? A més, hi ha el joc de trenar i destrenar l'arbre, i a més també hi ha un joc picantón, eh? Gitanos i les gitanes es pretenen. Que això, diguéssim, seria posterior a la dansa pròpia. El ball de gitanes que veiem ara aquí, com estan fent col·laborar tota la gent, dèiem abans que era un dels balls més divertits, sempre demostren que s'ho passen realment bé i després a darrere veiem la música que els acompanya. Parlàvem abans també de la importància de les músiques, no només són músics d'aquí de Tarragona, sinó que venen també bandes d'altres músics d'altres llocs de Catalunya per acompanyar tot el que són els elements del seguici, uns músics que fan la seva entrada simbòlica sempre pel portal del Roser. La vigília del matí. Hem de pensar que els músics, doncs, ninguna població s'autobasteix la seva festa amb músics. Això és així. Ara veiem el Ball de Valencians. El Ball de Valencians és, diguéssim, el pare dels castells. Els castells han evolucionat a través del Ball de Valencians. Van deixar de fer aquest ball i van passar només a fer la torre i rivalitzar per la torre del final. Ara, al seu moment, després va aparèixer la Moixiganga. Quan surti la Moixiganga ja ho explicarem. Però aquí estem veient com s'ha recuperat, diguéssim, els castells en el seu estat primogènic, abans de ser castells. El Ball de Valencians, a més tenim documentat a tot arreu, eh? Sevilla, crec que a Madrid també... perquè es deia Ball de Valencians, perquè ho feien uns valencians, i seria algo molt similar, perquè entenguem com la moixaranga del Gemesí, que tothom coneix, el que farien els valencians. Aquest que ara puja seria, entre cometes, l'enxaneta. Sí, l'enxaneta, en aquest moment. Si algú ha vist mai la moixaranga, entendrà per què es diu acotxador, aquí va sota l'enxaneta, o cassoleta, un dels seus mots és acotxador, perquè s'aixeca en aquest moment, i aquí a sobre hi portaria l'enxaneta. I aquí veiem Ball de Valencians de Tarragona, que per mi és el Ball de Valencians més aconseguit de tots els que s'han anat recuperant, a la Catalunya. Crec que està molt ben ballat, una dansa molt ben muntada i un vestuari molt acurat. Un Ball de Valencians que enguany compleix 20 anys, és un dels altres balls, un dels altres elements del seguici popular de Tarragona que està d'aniversari. Com dèiem, són 20 anys i ara sentim ja com sonen les campanes de la catedral de Tarragona. Són un símbol bàsic, les campanes, per avisar de qualsevol cosa. Abans avisaven, és a dir, hi havia un toc per la mort d'un noi jove. I tothom sabia que aquell toc era per això. Doncs ara ens queden les hores, ens queden el toc de difunts, però ens queda també sobretot la festa. Les campanes són una part molt important de la festa. A més, aquí a Tarragona hi ha unes bones campanes, uns bons campaners que les fan sonar, que crec que són una part imprescindible. El Ball de Cossis. I ara tenim, sí, el Ball de Cossis, el Ball de Cossis que està fent la seva exhibició a la plaça de les Cols. Característic dels Balls de Cossis, doncs, els barrets, els cossis que porten. El cossi és un recipient gran, no? Cossis, recipient gran, parlant de diguéssim, de paraules, no? Cossi, i a més, porten cascavells. S'agafa també una mica del testimoni del Ball de Cascavells i es fa aquest ball d'una vessant marinera, tan tarragoní, també.
l'exhibició que han fet al Vall de Cossis, que ja continuen a la seguici, si continuen aquest recorregut de la professora, els hem vist ballant aquí a la plaça de les Cols, ara ja enfilen al carrer Major. És el recorregut que fan tots els elements d'aquest seguici popular de Tarragona, d'aquesta professó del Braç de Santa Tecla, una professó que ja hem vist com ha sortit tota, absolutament tota, de la catedral de Tarragona, i ha sortit la relíquia del Braç, i ara faran tot aquest recorregut per la part alta fins a tornar al lloc inicial, fins a tornar a la catedral de Tarragona. I ara en imatges tenim, Joan Ignasi, el Ball dels Set Pecats Capitals. Un ball fantàstic, m'encanta. Trobaríem una analogia en el Ball de la Moma de València. Tenim documentació d'aquest ball al segle XV i jo crec que és un ball fantàstic, sobretot pel seu vestuari, em sembla impactant. És a dir, quan encara un adult es sorprèn i s'esgarrifa per una cosa, és que està molt ben aconseguit. Representa una mica també la lluita entre el bé i el mal. La història de sempre, és la història més antiga. És a dir, des que hi ha humanitat, no? Des que hi ha un filet de literatura, que hi ha els bons i els dolents, el blanc i el negre, el bo i el dolent, i al final és la història més antiga de totes, la lluita d'uns bons contra uns dolents. El que està bé i el que està mal. El Ball dels Set Pecats Capitals, que enguany fan 15 anys des de la seva recuperació, i que enguany els hem pogut veure que han estrenat la rèplica petita. La rèplica petita que sempre veiem al seguici petit. I ara ens arriba la moixicanga. Si el Ball de València ens revoluciona amb els castells, sembla ser que al clero no els hi va agradar gaire això dels castells, era una cosa perillosa. Va decidir crear la moixicanga. És com una branca en aquesta història, és una bifurcació. És una via que se'n va cap a una altra banda i crea aquesta moixicanga on, a través d'uns quadres plàstics, es representa la vida, la passió i la mort i resurrecció també de Jesucrist. Jo crec que és un ball molt bonic, amb la característica de la flor a Tarragona en el seu barret, i que ha estat molt ben recuperat, tot i no tenir dades d'una moixiganga anterior, és a dir, no saber com era, s'ha pogut crear un estil tarragoní que jo crec que és excel·lent. I és això, no? Una mica com es recupera una cosa de les que tens molt poques dades o gairebé cap? El nom. El nom gairebé, no? Sí, per sort, tenim festes que s'assemblen molt i el que ha aguantat un no l'ha aguantat l'altre, i sempre va bé anar a buscar l'altre a veure com ho fa i crear tot un estil propi, eh? No estic dient que ningú copiï ningú, però sí que és veritat que hi havia moltes coses que s'assemblaven al territori i s'han pogut anar ballant, anar buscant com eren. El que és obvi és que si tothom sap que això és la moixiganga de Tarragona ara, la moixiganga de Tarragona és així. És a dir, al final són coses que són intangibles i estan en el pensament, en la identitat de la gent. I ara el que estan fent és la representació d'una de les figures que fa la moixiganga de Tarragona. Abans comentàvem el característic que eren els cossis, els barrets dels cossis, i també comentàvem ara, no?, aquesta espectacularitat, podríem dir, entre cometes, d'aquestes flors que porten el ball que acabem de veure. Sí, al final és que hi ha una identitat en tot això, no? I aquell debat, si ara, per exemple, amb els nanos, no?, vas fer una rèplica. Imagina't que ara es fes una rèplica de l'Àliga de Tarragona. Si es fos una rèplica de l'Àliga de Tarragona i es guardés la que hi ha ara, quina seria l'Àliga de Tarragona? És a dir, estem creient que realment és una cosa física, tangible, que ha tingut un canvi químic per ser l'Àliga de Tarragona, o és simplement aquella a la que li dona el sentit, aquella de la que hem fet mus? Jo crec que és de la que hem fet mus. És igual com era la moixiganga de Tarragona. Deixem-ho enrere, no ho podem saber. La moixiganga de Tarragona ara és aquesta perquè tothom ha cregut que és aquesta. Ja està. És la que surt de les professons i la que li dona sentit. És el que tenim. Ara veiem aquesta imatge, ja en veiem com s'està fent fosc. Hem començat aquesta retransmissió a les 7 de la tarda, ja portem una hora, són les 8 del vespre, i veiem evidentment com ha canviat aquesta llum,
aquesta llum que tenim a la ciutat de Tarragona i veiem com està a punt també d'arribar la relíquia a la plaça de les Cols. La relíquia que va a sobre del seu tabernacle, tot i que tabernacle a vegades s'usa quan va cobert, i en tot cas també hi ha una paraula molt bonica per parlar d'aquest estri, no?, que porta la relíquia, que és el ballard. I podem dir que hauràs de Santa Tecla va sobre un ballard. Estem a punt ja de veure el sortit. Aquesta és la imatge que veuen ara mateix en aquesta retransmissió de la processó del Braç de Santa Tecla que els estem oferint en directe un any més de TAC 12 a la televisió pública del Camp de Tarragona. Des d'aquí, des de la part alta, veiem el Braç de Santa Tecla pel carrer Merceria i a punt d'enfilar carrer Major. I aquesta il·luminació que porta també el fa molt solet. Sí, realment sí. Darrere del braç veiem les diferents autoritats eclesiàstiques encapçalades per l'arcabisbe de Tarragona. És el moment més solemne, podem dir, de la processó del Tarragona, quan surt aquesta relíquia del braç de la patrona de la ciutat, de la patrona Santa Tecla, que sempre té el seu punt més important, el seu punt de festa major, el dia 23 de setembre. És el dia que esperen tots els tarragonins, el dia de la festa major de la ciutat, el dia de la festa major de Tarragona. I l'ordre protocolari, els macers, darrere la senyora de la ciutat, i després la corporació municipal, és a dir, els regidors i les autoritats. Regidors i autoritats que estan a punt també d'entrar a aquesta plaça de les Cols, una plaça de les Cols que veiem molt atapeïda. No sé si ho senten a casa, però entren els diables ara que ja han acabat el recorregut. És a dir, que just el cap s'enganxa amb la cua. Just ara, quan veiem com està baixant pel carrer Major la relíquia del braç de Santa Tecla, doncs aquí, al Pla de la Seu, ja estan arribant els diables i les primeres bèsties de foc que participen en aquesta processó de Santa Tecla. Com deia el Joan Ignasi, doncs, uns que surten i els altres que ja estan arribant. La processó és tan àmplia que és el que passa. Els que van tenir un Nokia saben el que juga l'Snake, no?, que no s'enganxa el cap amb la cua. Doncs una miqueta és això, professor. Aquesta imatge ja encarant a mig carrer Major, la relíquia del braç de Santa Tecla. Ara veiem com està aturada, podríem dir, aquesta professó del braç de Santa Tecla. Darrere té les autoritats eclesiàstiques, també les autoritats polítiques. També veiem els cossos de seguretat i la banda. La banda de música, que és qui tanca aquesta professó de Tarragona, aquesta professó que, com dèiem, ja fa més d'una hora que ha sortit de la catedral de Tarragona i que estem veient aquí en directe a TAC 12, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Ara tot fa un recorregut per la part alta. De fet, com comentàvem abans, alguns ja l'han completat, com és el cas del Ball de Diables i també alguns dels elements de foc. Comentarem també d'aquí poc que en tota aquesta professó, Joan Ignasi, no hem vist les colles castelleres. I aquesta és una novetat d'enguany. Si et sembla, fem una breu pausa per la publicitat i tornant, ho reprenem parlant d'aquesta qüestió. Breus minuts i tornem a ser aquí, en directe, des de la part alta de Tarragona, des de TAC 12, on els estem retransmetent en directe aquesta professó de Santa Tecla, de la relíquia del braç de la patrona de la ciutat. Fins ara.
Quan una cosa és bona, bona es diu dues vegades. Tú lo que quieres es pollo, pollo. A ti lo que te gusta es el pollo, pollo. Tira pechuga, el muslo y la alita. El rollo del pollo me tiene loquita. Vaya rollo, rollo, tiene el pollo, pollo. Vaya rollo, tasta ya la street box de pollastre, pollastre, bo, bo, per només un euro amb 99. KFC, el pollastre, pollastre, es fa Kentucky. No totes les persones són iguals, ni totes les òptiques són iguals. I a Federòptics Botiga de Salut ens adaptem a tu i a les teves necessitats amb els equips més avançats per realitzar una valoració completa de la salut ocular. Perquè som especialistes en òptica i audiometria. Ens trobaràs a la plaça Verdaguer número 2 de Tarragona. Nou Sant Lluny Tívoli, dissenyat per a crosslovers. Tívoli, I love it. Visiti'ns a Grup Jovacar, a Tarragona carretera de València, quilòmetre 248, i a Reus, carrer Requesens Mercader 63, al polígon Agroreus. El món és el seu escenari, l'anglès la seva eina. A Kidzanas tenim el mètode aprovat per aprendre anglès i els nens, la màgia. Ajuda'l a aconseguir els seus somnis, a fluir en anglès. Anglès a partir d'un any molt a prop teu. Kidzanas, English for Life. Ja tenim la matrícula oberta. Ens trobaràs a Reus, Cambrils, Tarragona i Salou. Vine i informa't. I ara, nou centre al carrer Gaudí de Reus. Què és això que hi ha aquí? Esclar. Mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tanca l'aixeta quan es raspalla les dents. O que recicla el paper i escriu per totes dues cares. Que sempre apaga el llum quan surt d'una habitació. Gent que gaudeix de quilòmetres d'autonomia sabent que el seu cotxe produeix mínimes emissions. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs, més del que et penses. Sirvent amb les festes de Santa Tecla. I com sempre, amb productes naturals. Per les festes de Santa Tecla, vine a gaudir d'una gran varietat de cafès de qualitat de diferents orígens. També d'una diversitat de tés i fruites seques de nova collita, així com pastissets, galetes i altres productes de qualitat. Cafès, frappés, cappuccinos, tot en un entorn agradable i dinàmic. La botiga del cafè, 50 anys captivant els sentits. Acessa, compromesa amb el medi ambient. Compromesa amb el progrés. Compromesa amb Tarragona. A Colet, des de 1890, comencem amb la selecció del bestiar per tal d'oferir-te un bon producte fresc i de qualitat. Combinem el millor de la tradició amb la nostra exigència constant de renovació, fins a presentar-te una selecció de productes que van des d'exquisida carn fresca fins a plats cuinats, passant per safates d'embotits, pernils o exclusius productes gourmet. Per Santa Tecla, fes festa. Nosaltres cuinem per tu.
Santa Tecla Clínica Dental de Tarragona. Estem al seu servei des de 1985. Seu central de les nostres clíniques de Catalunya. Comptem amb un magnífic equip humà. Darrere de les mascarilles dels nostres 11 especialistes estan persones amb il·lusió i ganes de fer-ho bé. Per això, estem implicats en la col·laboració amb les diferents festes de la nostra ciutat. Gaudeix de Santa Tecla, la teva festa, la teva clínica dental. Des de la part alta de Tarragona, després d'aquesta pausa per la publicitat, amb aquesta magnífica imatge de la catedral de Tarragona, il·luminada amb aquestes sombres que veiem aquí, i veiem també el pla de la Seu ja, com estan arribant els primers elements de foc que han sortit. Aquí veiem el griu, els diferents elements de foc que són els que sempre encapçalen la professó de Santa Tecla, la professó de la relíquia de la patrona de la ciutat, com ja han arribat altre cop al Pla de la Seu. Ara veiem com encenen el griu, farà aquesta altra exhibició i es posarà al seu lloc per esperar que arribi la relíquia. Ara mateix això és un bullici, la plaça bull, la catedral, la gent està bullint, està amb ganes de veure aquest moment culminant de la festa, com serà l'entrada del braç de Santa Tecla, la patrona de Tarragona. Hem vist ballar el griu, ho comentava ara el Joan Ignasi. Realment l'aspecte que ofereix ara mateix la part alta és de ple, de gom a gom. Ple absolut, podríem dir. Entrades esgotades. Sold out. Això mateix. Entrades esgotades per veure aquest moment únic de la ciutat de Tarragona, un moment que es pot viure en molt pocs llocs de Catalunya, com és que tots els elements, quan la relíquia fa aquesta entrada altre cop a la catedral de Tarragona, com tots els elements fan aquesta ballada conjunta, les campanes no paren de sonar, surten els paperets daurats, és un moment únic. És una estampa, jo crec que una manera de definir-ho és una estampa, només és efímera, complicada d'immortalitzar, perquè té moltes perspectives, té moltes maneres, i és un moment, no? Abans he fet broma, no? Li deia la petita mort, no? Com diuen els francesos. És el final de la festa, on tot es conjura en un espai i un moment. És gairebé poètic, no?, definir-ho això, perquè, clar, no té una explicació. Tots els balls d'alhora disposats. Realment s'ha de viure almenys un cop a la vida. I ara atenció, perquè el ball de Serrallonga estan a punt de disparar, ens tapem les orelles. Ells porten taps. Ho entenc perfectament, Sí, sí. Veiem que s'estan disposats a disparar aquestes armes que porten, aquests trabucs. En Joan de Serrallonga a la dreta, amb el seu capell, la Joana, que està a l'esquerra, acompanyada del fill, i tots els membres de la quadrilla. I està arribant l'àliga, la veiem al fons, porta una marxa i la gent salta al seu pas. Sí, sí, la veiem aquí al fons de les imatges, una mica més amunt d'on estem situats, aquí a TAC 12 per retransmetre'ls aquesta processó de la relíquia del braç de Santa Tecla. Veiem que està a punt d'arribar davant mateix de la catedral de Tarragona i fer aquesta entrada, ho fa el ritme de la música, l'àliga incansable. Acaben esgotats els seus portants, perquè quan no porten l'àliga ballen donant-ho tot, sempre. Sempre estan donant-ho tot.
jo crec que una setmana després es deuen agafar tots vacances per recuperar-se. I tant, i acompanyats a més d'una formació estupenda com és la Tradivant, eh? Treu el cap per darrere la Mulassa, hi ha grans músics que s'han de tecla, però deixa'm que en remarqui uns. Els dolçainers que porten el ball de Tours i Cavallets. Són increïbles. Són autèntics mestres de la dolçaina. El ball de Tours i Cavallets no porten gralles, porten dolçainers. Pareu-vos a escoltar-los. Val molt la pena. Quan passin, els escoltarem. Ara veiem aquesta imatge de l'Àliga, com comentàvem abans, que porta aquest colom a la boca i com ja s'ha situat, es queda aquí per esperar que arribi la relíquia de la patrona de la ciutat. Comentàvem abans de la publicitat, sí, Joan Ignasi. Hem deixat la gent amb l'aia al cor. Sí, hem deixat deures pendents. El fet de que enguany, per exemple, no haguem vist en aquesta professó les quatre colles castelleres de la ciutat. Sí, que faran el pilar a l'entrada, òbviament, no perdrem aquesta part de l'estampa, però les colles castelleres, doncs, si els havia anat bé la diada, com avui a algunes colles, d'entre elles, jove de Tarragona. Vaja, totes han fet un bon paper, però ho celebraven especialment qui hagués fet un molt bon paper, no? Clar, com explicar-ho? Es transformava en una festa mòbil, no? La professora era una manera de celebrar la diada i realment potser hi havia imatges que no eren les que pertocaven al professor. Doncs s'ha arribat aquest acord, no? Aquesta solució de que venen directament a fer el pilar al final. Jo, la meva opinió personal, respectant la decisió, la imatge que hi havia no m'agradava. Jo no soc de Tarragona, no soc ningú per criticar-me, però dic que, com a professor, la imatge que hi havia no m'agradava. I crec que el camí és l'encertat. M'agradaria que això després acabés en que hi pogués anar una representació de la colla, d'entre ella jo crec que la canalla, que al final són, com diu, el tòpic, són qui fan els castells, doncs, i pogués haver-hi una representació per no perdre una tradició que ve de molt antic. Dèiem que la professor era hereva de moltes, com dir-ho, capes, no? I segurament la més nova són els castells que arriben al segle XIX. Els castells ens doncs, arriben al segle XIX. Doncs formen part de la professor, van al final. A mi m'agrada que hi vagin. Són un ball més, també, amb tota l'espectacularitat que els hem donat i la transcendència que tenen, que és molt important. I gairebé a vegades superen algunes festes. És més important la diada que tota la resta de la festa, la diada castellera. Jo crec que els castells hi han de ser, a la professor. Tant de bo es busca una bona fórmula. Doncs així queda. A les quatre colles de la ciutat, que no els hem vist, no hem vist els seus membres, els membres, els castellers i castellers de la colla, no els hem vist en aquesta professor. Sí que veurem, com deia el Joan Ignasi, veurem fent aquests pilars, les quatre colles castelleres de la ciutat, Jove, Xiquet, Sant Pere, Sant Pau i Serrallo, veurem fent aquests pilars quan la relíquia de la patrona de Tarragona faci la seva entrada altre cop a la catedral de la ciutat. Una altra breu pausa per la publicitat i tornem a ser aquí per viure un dels moments més àlgids, el moment àlgid, podríem dir, el gran moment de la Festa Major de Tarragona, com és l'entrada del braç a la catedral. Ara mateix venim. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta gratar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. Fresc, natural, saludable, tradicional. Cuida't amb els millors plats de la cuina mediterrània a Tento. Menús elaborats amb aliments frescos de temporada i el sabor deliciós de la nostra gastronomia tradicional i local. Crea el teu menú saludable. Pots degustar-lo al nostre establiment o endur-te'l. Ens trobareu al carrer Assemblea de Catalunya 2 de Tarragona, entre els carrers Pini Soler i Santa Joaquima de Vedruna. A Tento com a casa.
Casa Balcells és un restaurant que ofereix cuina amb productes de qualitat i de temporada amb menú els dies laborables. L'establiment també compta amb un espai take-away on podreu degustar gelats, cafès o refrescos. Vine a gaudir de la nostra terrassa a tocar de la catedral i disfruta de la nostra cuina. No t'ho perdis. És tan gran com el cel blau, és profund com l'arrel, és petit com l'oliva, és allò que ens uneix. Cada gota és la vida, cada gota és un plaer, que és. Port Tarracó, un espai obert a la ciutat. Gaudeix de Tarragona a Port Tarracó, on hi trobaràs una gran varietat de propostes gastronòmiques, comerços de tota mena i noves idees empresarials. Disposem d'aparcament, zones enjardinades i parc infantil per als més petits. La teva oferta d'oci a la vora del mar. Que l'ús de l'audiòfon millora la qualitat de vida de les persones. Al Centre Auditiu Aural treballem amb la millor tecnologia auditiva, els audífons Widex, i donem als nostres clients les màximes facilitats. Vine a conèixer-nos i et revisarem gratis l'audició. Visita'ns a Ramon y Cajal 21. Aural, millorant la teva audició, millorarà la teva qualitat de vida. Vine al restaurant Palau del Baró, situat en ple centre històric de Tarragona, on podràs gaudir d'una cuina tradicional del Delta de l'Ebre i una cuina mediterrània. També podràs gaudir d'una terrassa a l'aire lliure o disfrutar de l'interior amb un ambient rústic. Ens trobaràs al carrer Santana número 3. Deixa't sorprendre pels colors, sabors i sensacions de la nostra cuina. Quarts de nou del vespre a la ciutat de Tarragona. Aquesta és la imatge que veiem ara mateix, la catedral de Tarragona il·luminada. Tothom espera, tothom aquí a la part alta, els milers de persones que hi han esperen el moment més àlgid de la Festa Major de Tarragona, de la Festa Major de Santa Tecla, que és quan fa l'entrada, la relíquia del braç de la patrona, la relíquia del braç de Santa Tecla a la catedral de Tarragona. Vegin aquesta imatge, que és espectacular. Aquesta imatge parla per si sol. Encara falten molts elements del seguici per arribar. Sí. I mira ara mateix, Joan Ignasi, com està el Pla de la Seu. Potser tindran feina per fer espai. Pensem que els balls s'han d'anar col·locant i a més s'ha de deixar el passadís perquè entri la relíquia. Els diferents balls van arribant i es van col·locant al Pla de la Seu. Cadascú té el seu lloc, saben on han d'anar, perquè hi puguin cabre absolutament tots per poder fer el ball conjunt que faran tots quan arribi la relíquia del braç de Santa Tecla. Les campanes de la catedral, que no paren de tocar. Ara, en aquesta amalgama que estem sentint, sentim unes gralles, no sé si la gent a casa les pot apreciar, que estan tocant el toc de professor. Toc de professor, que és doncs, un dels tocs que està dins de, diguéssim, la suite de músiques que tenen els castells. Hi ha les matinades, el toc de castells arxiconegut per tothom. Tarara, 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 Hi ha la... Sí, no sóc músic, només em falta això.
però hi ha el toc de vermut, hi ha el toc de pilar d'entrada, el toc de pilar al balcó, és a dir, i el toc de processó potser és el menys utilitzat, el pilar caminant, per exemple, demà, demà anem a Tarragona, els pilars caminant, no un pilar caminant, els pilars caminant, quatre, perquè ells són els pilars caminant, de Catalunya, m'atreviria a dir. I llavors el toc de processó segurament és el menys utilitzat, perquè en detriment de tot plegat, per exemple, la no participació de les colles castelleres és quan els grallers utilitzaven aquest toc. I és una llàstima que a poc es vagi perdent. I des d'aquí el reivindico perquè, a més, és molt bonic. És molt bonic. I d'entre tota l'amalgama que estem sentint ara, jo no sé si la gent a casa l'arribarà a discernir, però està sonant. Ara mateix és que aquí tenim una barreja de sons. Campanes, la màgia, les timbales, els gegants. Sí, sí, es fa difícil discernir una cosa de l'altra. Dèiem que les campanes comencen a sonar quan la relíquia de Santa Tecla surt de la catedral de Tarragona i quan la perd de vista. Sonen durant tota la processó fins que la relíquia torna a entrar a la catedral de Tarragona. Aquí tenim ara el negrito i la negrita i aquest lloro que porta, característic que porta la negrita, i ara se situen aquí a tocar de la porta de la catedral de Tarragona per fer el seu ball quan arribi la relíquia de la patrona. Darrere del negrit i la negrita veiem els diferents gegants, els gegants moros i els gegants vells, amb aquest to solemne, com estan arribant al pla de la Seu, tranquil·lament, amb aquest to pausat, fent-se pas entre aquesta gentada, entre aquesta gernació que està omplint ara mateix el pla de la Seu de Tarragona. Sempre hi ha moltíssima, moltíssima gent en un acte així, però potser el fet de que caiguin dissabte potser també fa que hi hagi molta gent. I amb la calor que ha fet avui, que ha fet molt bon dia, la gent ha dit, mira, ens animem i cap a Tarragona. Ha fet una calor i agradable d'aquest temps i tot plegat. Entre el que dèiem de discernir, entre tot, entre l'estampa que ens genera l'entrada, hi ha coses interessants, com per exemple les salves pirotècniques. Es disparen coets i es disparen, si no m'erro, 21 salves. Perquè 21. 21 és el tractament, és a dir, Carles III va ordenar quantes salves pirotècniques s'havien de disparar depèn del rang de qui es volia saludar. I 21 és el màxim. És a dir, que per Santa Tecla se li reserven tots els honors amb 21 al màxim, només equiparable, per exemple, a la visita d'un rei, en el protocol de les salves pirotècniques. Per què un número com 21? És a dir, que no és 20 o 30, no és un número rodó. Doncs perquè habitualment es podien disparar 7 a l'hora. Llavors es disparaven 3 vegades. I fan 20. Si no, aprendré de coses avui. Avui n'aprendrem. Veiem aquí ara aquesta imatge, com els gegants moros, els gegants vells ja s'estan situant aquí al costat d'aquests capitells que custodien aquesta entrada a la catedral de Tarragona. I és des del lloc on donaran la benvinguda de nou a la relíquia del braç de Santa Tecla. Podríem dir que ha arribat més o menys la meitat d'aquest seguici de Tarragona. Ja hem vist passar, Joan Ignasi, els diferents elements de foc. Sí. També hem vist passar les bèsties. Ens queden uns quants balls i que arribi ja, per fi, el moment de l'entrada. Ara mateix, això està molt ben pensat com un espectacle, perquè, clar, el ritme està creixent tota l'estona. Cada cop hi ha més gent, cada cop entra més gent a plaça, cada cop hi ha més músiques. I al final hi ha l'apoteosi, i de l'apoteosi passarem al no-res. Sí que hi ha una mica de post-festum, que és l'última baixada de les escales i el retorn de tots els balls, que és un moment molt bonic. A mi m'agrada molt veure'l, sobretot com baixa la moixiganga i tot plegat. És un moment que crec que qui potser estigui a punt de venir cregui que encara pot veure alguna cosa, que és el moment de després que nosaltres ja no emetrem. Nosaltres acabarem quan la relíquia del braç de Santa Tecla hagi entrat a la catedral de Tarragona, el que comentava... Si no ens diuen el contrari, eh? Si no ho farem, no passa res. El que parlava el Joan Ignasi era això, doncs quan hi ha entrat la relíquia del braç a dins, els diferents elements que hi ha al pla de la Seu, molts d'ells el que fan és baixar per les escales de la catedral per tornar, entre cometes, a casa seva. Ja que han vingut, tornen. Han de tornar. Sí, sí. I què menys fer-ho que per un lloc tan emblemàtic com són les escales del pla de la Seu.
Aquí veiem aquesta imatge, com dèiem, multitudinària i una magnífica gamma de colors dels diferents elements, cadascú amb el seu color característic que donen aquesta estampa. Algunes de les colles, alguna de les quatre colles castelleres que ja es col·loca al seu lloc. Ara qui està entrant és el Ball de Pastorets, que encara vostès el veuen a la part superior de la pantalla una mica enfosquit, perquè aquesta zona ja... Al final són els que ballen. Sí, sí, que estan evolucionant per entrar fins davant de la porta de la catedral. El Ball de Pastorets, el Ball de Bastons, Ball de Pastorets, ara, com deia abans el Joan Ignasi, estan entrant els diferents balls, són els últims que falten ja per arribar al Pla de la Seu i darrere ja hi tindrem la relíquia de la patrona, acompanyada per totes les autoritats eclesiàstiques. Entre turs i cavallets, el que dèiem, si podem discernir aquestes dolçaines, una mica més agudes que les gralles. A veure. És impossible veure una cridòria aquí, fantàstica. És que és el que comentàvem abans, entre la gentada que hi ha... És el que pertoca, eh? La... Sí, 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 evidentment. Aquestes I la quantitat entrades, de músiques que tenim... Aquestes entrades, quan busques documents antics que en parlen d'elles, fan servir diverses paraules, una d'elles és mojigangas, que mojiganga vol dir ball, no vol dir una altra cosa, eh? Ara se li dona, és la mojiganga és aquell que representa la passió i mort de Jesucrist, però en el seu estat anterior és tots els balls, són mojigangas. Llavors, sempre la descriuen com algarabia de mojigangas, és a dir, en el moment de l'entrada haurà una algarabia de mojigangas. I trobo que en castellà és una molt bona definició del que viurem. Ara mateix això és com una olla, no? Que l'aigua està començant a bullir. És d'aquells moments en què no saps ben bé on mirar, no? Doncs sí. Perquè aquí a la banda de baix de la pantalla veiem ja elements preparats, llavors veiem alguns altres que estan ballant, més enrere veiem com altres estan arribant, és allò que no saps ben bé on fixar la mirada. Veiem en imatges, al centre de les imatges, el ball de turcs i cavallets, i ara tornem a tenir l'àliga. La senyora. És la senyora de la festa, no? Moltes vegades s'ha fet servir... La senyora de la festa, la representant de la ciutat, amb aquest colom que porta a la boca, agafat entre la boca i el bec, i aquesta corona majestuosa que la fa majestuosa, aquesta figura del bestiari per excel·lència. L'àliga, tot i que Tarragona ha agafat un símbol festiu i com molt simpàtic, per dir-ho d'alguna manera, i balla d'una manera molt enèrgica, és un símbol solemníssim on els hi hagi. Jo reivindico, i crec que s'ha de reivindicar, que l'equivalent, per exemple, a l'arrescu dels bascos, sí, aquesta salutació, a molts indrets encara perviu el ball de l'àliga com a salutació a una persona important que arriba. I perquè entenguem el nivell del que representa l'àliga. Representa la ciutat, representa el tronc del bé, representa el poder, representa tota una sèrie de coses, a més la de Tarragona, daurada, feta de llautó, és molt interessant. Com la imatge que s'ha creat al voltant de l'àliga, que va ser, recordem, una de les primeres coses a recuperar-se en el si del Vall de Diables. I per això els aliguers i les aligueres no estan tant d'aquesta àliga, d'aquesta àliga de Tarragona. Aquesta àliga que aquest color daurat, també aquest color característic de l'àliga, també la fa important. La fa important i la fa molt vistosa. La fa que es vegi des de lluny. I jo crec que és allò que et diuen ara un win-win. No? L'àliga de Tarragona és un win-win. Tothom n'ha d'estar content. Doncs aquí la veiem, en parlàvem ara, l'àliga de Tarragona custodiada pels aliguers, aquests aliguers que van vestit de daurat, podem dir, com l'àliga, i amb aquest característic mocador al cap de color vermell. Important també el vestuari de les persones que acompanyen aquests elements del seguici popular, aquest bestiari. Un vestuari que normalment és modern en la majoria de casos, perquè les persones que el portaven doncs, no anaven uniformades antigament quan existien aquestes peces. Però ara sí que s'ha cregut convenient. De fet, ara fa anys rodons, no em feu dir quants, que es va dissenyar aquest trajo pels portants de l'àliga, pels aliguers, i també creen més símbols a la festa, perquè jo crec que veure aquest groc daurat, la persona d'aquest groc daurat amb el bocador vermell al cap i la faixa negra,
i és ràpidament identificable a l'àliga. I aquí veiem els que participen de la festa sense participar en els balls. Són imatges de l'interior, de la catedral de Tarragona. Veiem molta gent dreta, els més privilegiats, els que porten des de primera hora de la tarda, estaran ben asseguts a la catedral de Tarragona, els seients, els bancs que hi ha a la catedral de Tarragona. Els altres veiem com estan aquí drets a l'interior de la catedral, esperant que faci entrada altre cop la relíquia de la patrona. Insistim, són imatges des de l'interior de l'església, des de l'interior de la catedral de Tarragona, com tota aquesta gentada està esperant, doncs, el moment més àlgid de la festa major de Tarragona. Aquestes portes que custodien la catedral de Tarragona, i aquesta torna a ser una imatge de l'exterior. Veiem al final com el pal del Vall de les Gitanes sobresurt jornació que hi ha ara mateix aquí al Pla de la Seu. I tornem aquest any a viure una entrada típica, perquè la de l'any passat va ser en pluja i va ser una pseudoentrada, no? Un simulacre d'entrada al braç. Sí, entre cometes en quiera no puedo, no? Sí. Van començar a córrer tots cap a... Una mica de placebo, no? Sí. Per fer-ho, però no fer-ho. I... Sí. Però finalment aquest any, doncs, veurem una entrada que amb tots els exiguts. Els gegants ja estan situats. Desaparellats o aparellats d'una manera diferent. Vegem els ceptrots amb aquesta cornamenta de cabra que porta el ceptrot de la Diablesa de les Lleves de Tarragona, que això deuen ser les banyes del bou, també. Allò també li diuen ara l'Skyline. L'Skyline de la Seu. Molt maca aquesta imatge amb aquesta il·luminació de la façana de la catedral i tota la resta com queda així enfosquit, perquè la importància és, diguéssim, per la catedral de Tarragona, que està esperant que entri la relíquia de la patrona. Tothom espera aquest moment. Veiem els valencians com ja estan entrant al Pla de la Seu. Pocs balls queden. Ens queden els Cossis, els Set Pecats Capitals i la Moixiganga. Cada cop s'apropa més al moment. El moment que tots estem esperant. Sembla mentida, eh? És a dir, tenim una professora davant dels nassos, però no, estem esperant el que ve justament després, en comptes de gaudir-la. Doncs és això, és aquest anar més que té a l'espai. Comentàvem abans que aquest és un moment únic que es pot viure aquí a la ciutat de Tarragona. Hi ha altres poblacions que tenen moments similars, sí, tot i que són únics, cadascú és el seu. Òbviament. Però sí que hi ha altres poblacions que tenen moments similars, com és el cas, per exemple, de Vilafranca. Hauríem de destacar Vilafranca del Penedès, l'entrada de Sant Fèlix, és una mica la mare de tot això. Després hauríem de destacar la de Sant Bartomeu i la de Santa Tecla, també, tal dia com avui. Ara mateix deu estar succeint a Sitges. Recuperat o creat, d'alguna manera, als anys 80. També s'hi va generar allà una entrada, aquesta paraula entrada. I després també tenim Sant Bartomeu i Igualada, Sant Pere Reus, me'n deixaré alguna segur a l'Arbós també, Sant Julià, si no m'erro, n'hi ha unes quantes, no me'n vull deixar cap. I després tenim casos diferents, seria el cas de Vilanova i la Geltrú, per exemple, que fa una renovació del vot al poble amb un discurs de l'alcalde, alcaldessa ara, i del rector de la parròquia, i llegeixen un discurs en el qual demanen a la Mare de Déu de renovar el vot del poble, i aleshores es pudeix l'entrada, però no hi ha... la imatge de la Mare de Déu de les Neus, que és la patrona. Es va decidir, en l'època de canvi dels anys 80, doncs que no havia de sortir la imatge processional de la Mare de Déu de les Neus, i a més no era ben bé una processó, perquè va des de l'Ajuntament fins a l'Església, i a més la Mare de Déu de les Neus està a la façana molt gran, i allà està plena de flors, una pujada de pètals, se li fan uns balls... És a dir, és una festa que ha canviat i s'ha adaptat al que els seus ciutadans volien. Sí que és una festa que ha patit moltes irregularitats en el temps. Ha estat una mica una muntanya russa i per això ha variat una mica, però sí que recull l'esperit del que seria una entrada. Millor que no et faci fer un rànquing, no?, en totes aquestes festes que m'has dit. No m'ho facis fer, perquè no vull. No em feu... No em feu triar, no?, entre la mare i el pare. Exacte. A mi m'agraden... Totes tenen les seves particularitats. Avui estem a Tarragona, tenim un marc incomparable que jo crec, i això sí que és cert, que si fem un rànquing del marc, això no ho té ningú,
tingut una catedral d'aquesta mena. Mireu aquesta imatge, si us plau. Un seguici molt ben cuidat. Estic segur que Tarragona està en el top 3. Va, deixa'm-ho així. Top 3, eh? En el top 3. Medalla de bronze, de plata o d'or, eh? Aquí ho deixaríem. Fa mal de dir això. T'entenc perfectament, eh? Estaré fins demà aquí, Tarragona, vull dir. No em vulguis cap mal, tampoc, no, home. No, però és el que comentaves, vull dir, aquesta imatge, per exemple, sí, sí. És espectacular. És molt potent. És molt potent. En poques poblacions trobaríem una imatge com aquesta per viure un moment com el que estem a punt de viure. Insistim, passen pocs minuts de 3:15 del vespre. Perdona, però tot i ser una festa que ha patit moltes pujades i baixades i que nosaltres podem, per exemple, dir... Ens fa molta il·lusió sortir per la tele. Sí, veiem tots els nens com salten. A mi també me'n fa. Tot i que és una festa que pateix temps bons, temps dolents, temps on hi ha coses més importants que d'altres i això va canviant, sí que hi ha una regularitat amb aquestes les ordinacions, les famoses ordinacions del Pere Claresquí del segle XIV, doncs, que ja marquen un ritual que s'ha anat ungint, no? S'ha anat mantenint en el temps fins ara. I això és molt important. És a dir, que Tarragona mai ha renunciat en cap moment, ni que fos per una petita expressió a Santa Tecla. Sí que és veritat que el moment que estem vivint ara rarament s'havia viscut, amb aquesta esplendor, que sigui una festa tan transcendent. Vale que és el moment que estem vivint nosaltres, no? I que hi ha la televisió, que la festa es veu a la televisió, que transcendeix mediàticament. Aquí als peus tinc un programa de festes enormes, no? Que no s'acaba mai. Però cal valorar que tot això és herència, és tradició. La tradició, deia Tchaikovsky, que és l'herència que ens deixen els morts, però és la il·lusió dels vius. I una tradició la tradició ha de ser una cosa viva que informa del present, és a dir, que dona la visió del que és Tarragona ara. I Tarragona ara és això que hi ha aquí. És la Tarragona social, cultural, activa, que dona un espai de treva per celebrar això. Reflexió poètica. Déu-n'hi-do, eh? Ara que hem tingut un temps aquí. T'has inspirat, eh? Sí, home, aquestes imatges fantàstiques que ens donen el nostre equip tècnic d'avui. Doncs d'aquest moment que parlàvem ara està a punt d'arribar. Tothom ja està aquí preparat al Pla de la Seu, com deien. Falten pocs minuts, uns 10 minuts per les 9 de la nit aquí. És la imatge que ens ofereix ara mateix la catedral de Tarragona. Falta poc perquè la relíquia del braç, que només surt un cop a l'any, només surt el 23 de setembre de la catedral, torni a casa seva, torni a la catedral de Tarragona, on està custodiada també per aquestes figures que ara mateix poden veure amb aquest magnífic pla d'aquestes figures que estan a la façana no sé de la si catedral de Tarragona. Però dins la catedral, mentre no arriba al braç, ja que tenim una càmera dins, a veure si ens ho pot aconseguir, si no, potser demano massa, just a sota, entre la moixiganga, just a l'altar, el que és, diguéssim, perquè mantengueu la taula de l'altar, hi ha el retaule de Santa Tecla, és a dir, els episodis que va vivint Santa Tecla i amb allò s'inspira l'espectacle de l'Esbart del retaule de Santa Tecla. És a dir, que Tarragona incorpora també arquitectònicament la vida de la santa i que a vegades es parla molt, no? I si genera un debat sobre els noms dels sants als carrers, si veritablement els sants han de tenir aquest protagonisme, aquesta religiositat. Aquí el podem veure i si anem baixant una miqueta en el que és el retaule... A la part de baix? Si anem fent una miqueta de zoom in... Gràcies a la nostra tenim càmera. Tenim uns càmeres espectaculars. Veieu que al mig hi ha Santa Tecla. Doncs a sota aquesta línia... Aquesta línia frontal, en horitzontal. Al costat de l'altar. Sí, això se'n diuen carrers. Els retaules es fan per carrers. Aquesta línia horitzontal són els diferents episodis de la vida de Santa Tecla, el retaule. Doncs això que dèiem. En un moment en què es discuteixen tot això, demà serà la Mercè. La Mercè té una història molt bonica darrere dels mercedaris que es canviaven pels prisioners de guerra. Jo crec que són valors positius que cal aprofitar. És a dir, potser deslligar-los fins i tot de la religió i retornar aquests símbols, aquestes històries i llegendes que són nostres i són de tots, com a exemple, no moral, però com històries que han anat passant d'un als altres.
Moltes gràcies per aquell plànol que hem pogut veure al retaule. Eh? Segurament aquesta solemnitat d'aquesta professó que acabem de viure, el que tu comentaves, no s'entendria sense aquesta relíquia. Gira al voltant. El cartell d'aquest any, ja ho he dit, ho plasma molt bé. Gira al voltant del braç, Santa Tecla, i el que dèiem, que cadascú li transcendeixi com bonament vulgui. Aquesta relíquia que no trigarà a fer l'entrada al pla de la Seu, està a punt d'entrar el que és el pla de la Seu. Abans hem vist la Moixiganga com estava arribant, és l'últim dels balls, i després ja entraran, com dèiem, les autoritats i ara mateix, des d'on estem nosaltres, des d'on tenim situat aquest set de TAC 12 de la Televisió Pública del Camp de Tarragona, al costat del Consell Comarcal, ja podem veure el braç de Santa Tecla com està arribant. Estem a punt de viure el moment més important de la Festa Major de Tarragona. Quan passi això, nosaltres callarem. Us deixem que el gaudiu. Ho callarem perquè és el moment més important de la Festa Major de Tarragona. És el moment àlgid. Per tant, nosaltres callarem i ho podran veure vostès mateixos amb els seus propis ulls aquest moment que la ciutat de Tarragona, que els tarragonins i les tarragonines esperen tot l'any. L'entrada del braç a la catedral.
moment, Joan Ignasi, en què per moltes vegades que es vegi, no, sempre posa la pica. No et canses, quina gallina, és espectacular. Ara veiem com el moment polític que estem vivint també és present, ha estat present durant tota la processó. Una miqueta allò que dèiem abans, la festa informa el present. Evidentment, evidentment. Hem vist aquesta imatge espectacular de quan entrava la relíquia del braç, de tots els elements, els colors que hi havia, el foc, les colles castelleres, els pilars que han fet, l'àliga ballant, els membres de la Moixiganga, el Ball de Valencians, espectacular. És espectacular. Realment és tota la plasticitat que aboca, tot el triomf de l'estètica, que és una festa d'aquest tipus, perquè és un estètic, en un moment. És a dir, amb un embut, ens el fan empassar amb un embut i és espectacular, és brutal. Aquí veiem la protagonista de la festa, la relíquia del braç de Santa Tecla, que ja està a l'interior de la catedral de Tarragona i ara descansarà fins l'any vinent a la capella que porta el seu nom, el nom de la capella de Santa Tecla, descansarà fins l'any vinent quan, novament, si el temps ho permet, sortirà en processó. Ara hem de fer un pensament d'aquells que esborronen, que és pensar en el dia de Santa Tecla del 2018, què farem, on estarem, doncs en aquell moment a l'ofici, quan es torni a obrir el reliquiari i torni a sortir Santa Tecla des de dins, torni a sortir la relíquia, què passarà, on estarem, doncs això és la gràcia de les festes. És a dir, això és la gràcia del misteri que aboca Santa Tecla un cop l'any. I ara veiem com el Pla de la Seu s'entona al cant dels segadors. Com dèiem, el moment polític que viu Catalunya, el moment polític que estem vivint, també ha marcat aquestes festes de Santa Tecla, com és obvi, l'actualitat mana. Doncs entonant aquest cant dels segadors, ho dèiem, pel moment polític en què està vivent Catalunya, per aquest referèndum que viurem d'aquí una setmana, l'1 d'octubre. I ara aquest és el moment que comentava abans el Joan Carles Gómez, el moment en què tots els elements deixen ja el Pla de la Seu i se'n tornen, entre cometes, cap a casa seva. Sí, és l'últim bastió. L'últim. Sí, és l'últim bastió. I ha tornat a haver una amalgama, no? L'encesa dels Diables amb l'Himne Nacional de Catalunya. I ara ja veiem com el Ball de Diables enfila, un Ball de Diables que sí que no acaba aquí, perquè demà té el correfoc. Demà té el correfoc de final de festa i la traca de final de festa és com acaba la Festa Major de Tarragona, amb aquest correfoc que podran veure demà a la nit, a 11:15 de la nit, el correfoc i la traca final que acomiadarà la Festa Major de Tarragona fins al 2017. El 2017, l'any vinent, deia el Xachi abans, el Joan Carles deia, on serem? Ah, si podem, segurament aquí, no? Jo espero que sí, a mi em ve molt de gust venir sempre. Doncs aquesta és la retransmissió que hem pogut fer d'aquest processó del braç de Santa Tecla i ara veiem com els diferents elements encaren aquesta baixada, l'última baixada, per tornar al seu local on es guarden. Veiem aquí el drac com baixa doncs, per les escales de la catedral de Tarragona per arribar a la plaça de les Cols i encarar aquesta tornada. I ho faran repetint el mateix ordre que han fet servir, diguéssim, durant les cercaviles, la primera d'ahir de la tarda, l'anada i la sortida d'ofici aquest matí i la professora de Santa Tecla. I que Tarragona continua tenint ganes de festa, perquè... Sí, sí, aguanta. Segurament els balladors estan no desitjant que s'acabi, però diuen, bueno, si ho parem ara, tampoc passa res.
Aquesta imatge també molt bonica, del foc com il·lumina aquesta imatge i de la gent immortalitzant aquest moment amb les càmeres i amb el mòbil. Veiem també l'Àliga com està esperant el seu torn per baixar per aquestes escales de la catedral. Ella ho té molt per la mà, això. L'Àliga ho té molt per la mà. Sí, sí, ho sap perfectament. I ple de gent i no hi ha cap problema. Veiem els aliguers com s'estan preparant, estan esperant el seu torn per fer aquesta baixada per les escales de la catedral, abandonar ja el pla de la Seu, i ara ho fan amb un to, diguéssim, si abans era un to més solemne, ara ja és un to totalment festiu. La baixada de l'Àliga és una mica com l'any nou de la Festa Major, no?, de Santa Tecla. I ara, doncs, és una manera també de comiar, no? Gairebé sense bolero repeteix el ritual. Tothom vol immortalitzar un moment d'aquests, un moment característic de la Santa Tecla, amb els mòbils, amb les càmeres, amb tots els dispositius possibles, immortalitzar aquesta imatge que ens deixa un any més la Festa Major de Tarragona, la Festa Major de Santa Tecla, la Festa Major de la ciutat, visions privilegiades des d'aquests balcons de la plaça de les Cols. La Mulassa. La Mulassa, que també espera el seu torn per baixar. Ella també està acostumada. S'ha de dir que els balls o la imatgeria que té foc ho té molt més fàcil per baixar. Per obrir-se camí ho té molt més fàcil. Sí, perquè tothom s'escapa. Sí. El foc, com sempre, no se li ha de tenir por, però sempre respecte. Respecte i anar ben preparat. No podem anar allà sota el foc, amb màniga curta, que és el correfoc, pantalons curts i amb ja xancres. Sabeu, ja ho sabeu. Calçat alt i... S'ha d'anar ben roba preparat. De cotó. S'ha d'anar ben preparat per gaudir del correfoc, si és que es vol posar això, sota les guspires, o seguir-ho ben de prop. La víbria, que també està preparada per fer la seva baixada. Aquesta víbria que tenim, meitat de cos de dona, meitat de cos d'animal, entre drac i dona. Una imatge molt maca, aquesta, de la víbria, preparada per baixar per aquestes escales de la catedral de Tarragona. Unes escales que, recordem, demà també baixaran les quatre colles de la ciutat fent els pilars caminant. Doncs sí, en una cosa que és un esdeveniment fantàstic i que més, TAC 12, en directe, no? TAC 12 sempre està als pilars caminant, ho podran veure en directe aquesta baixada dels pilars caminant de les quatre colles castelleres de la ciutat. Després de la Diada de la Mercè es viurà un altre dels moments màgics de Tarragona. Ho comentava abans el Joan Ignasi. És un moment únic perquè que hi hagin quatre colles en una ciutat que facin això, segurament no, i de pilars caminant podem tenir a Girona, em sembla... Hi ha uns quants a Girona que ho fan els marrecs, n'hi ha Manresa pels tirallongues, n'hi ha, però, vaja, l'espectacularitat, la tradició que hi ha a Tarragona d'això. I, a més, jo n'he estat un fidel espectador al lloc i, realment, des que es fa per la tele, està molt bé, perquè tu, quan vas a veure, ho has de triar. Què veus, no? Quin pilar esperes, amb quin te'n vas darrere, has de triar i te l'has de jugar a veure què vols veure. I amb la tele, doncs, és fantàstic, perquè és una realització que et permet veure tot el recorregut dels pilars amb el temps. Tot el recorregut de les quatre colles. Exacte, vull dir, si repeteix el tòpic d'allà, per la tele es veu molt bé. La veritat és que sí. Viure-ho és una cosa, veure-ho per la tele, l'interès informatiu que té, està molt bé. Realment, és una retransmissió molt útil. La víbria preparada ja l'estan encenent, el que comentàvem abans, segurament les escales, la gent es ficarà a esquerra i a dreta per resguardar-se d'aquest foc de la víbria. Veiem com estan encenent el foc de la víbria. I ara començarà a fer la baixada. Fixeu-vos que aquí hi ha tot un muntatge que passarà per diferents etapes. Aquesta encesa, veieu que ara canvien de color, després s'encendrà. Anem a veure.
espectacular aquesta encesa de la Víbria i espectacular també veiem aquella canalla com es posava en sota, realment. Jo me'n recordo quan era petita que quan veia aquest foc m'anava el més lluny que podia. Sí, realment, l'abans, com ha canviat la pirotècnia? Oh, bestial, eh? En pocs anys, les pròpies colles han agafat tot un domini de com fer servir-la, de on utilitzar-la, quin tipus de coet. És una cosa que s'està progressant moltíssim. Mira quina imatge més curiosa que ens ofereixen ara. Que és el braç de... Bueno, no, el braç no, perquè ja no hi és. Ja no hi és, perquè ja està la capella. El tabernacle, comença per ser guardat. Això sí que és una mica allò de lo que l'ojo no ve. Sí, perquè el centre d'atenció ara és un altre. I tant, perquè la catedral veiem que ja està semibuida, ja hi ha molt poca gent. I veiem que el que comentaves tu, el tabernacle, doncs que ja la guarden. La relíquia del braç de la patrona i ja descansa la seva capella i així s'acaba la festa. S'acaba la festa amb la relíquia tornant a la seva capella i fins l'any que ve no en sortirà d'allí, fins al proper 23 de setembre. Fixa't el greu que també porta un muntatge pirotècnic. Ara anem a assajar una mica, anem a assajar la baixada. Ja, seria una mica això, no? Assajar la baixada de l'Àliga de l'any vinent. Doncs som-hi. Àliga preparada, Àliga cap avall, Àliga que diu adéu al Pla de la Seu. Aquesta imatge és Tarragona. És la catedral de fons amb l'Àliga, sortint per aquí. Evidentment. És Tarragona. I veiem la mulassa darrere, també. Alegre i contenta, mou la seva part trasera. Sí. Davant veiem alguns trabucs del Vall de Serrallonga i l'Àliga que es disposa a fer aquesta altra baixada, podríem dir. La gent de davant que ja salta i balla i l'Àliga que s'acosta al primer esglaó de les escales del Pla de la Seu per fer aquesta nova baixada durant les festes de Santa Tecla. I ara li queda, per arribar, perquè diguéssim que la nostra càmera està... Comença el primer esglaó. Aquí veiem també la mulassa esperant el seu torn. Sí. És com si fessin cua al metro. El Vall de Serrallonga. Correcte, no hem pensat que va arribar al Vall de Serrallonga. Que faran una nova... Estan disparant ara aquí a la plaça de les Cols. Sovint a disparar se l'anomena fer gala. Fer gala, que significa fer festa. No sé si a Tarragona es fa servir aquesta expressió, dintre del ball la deuen fer servir, però sovint aquest disparar va vinculat, no?, una mica amb el que explicàvem abans de les salves i tot això. Disparar com a motiu de festa a l'aire és una cosa antiquíssima. És a dir, es perden els orígens ja a les canonades a les ciutats amurallades, a la rebuda de les visites dels reis, i podríem tirar d'antic. És el que estaven fent ara, disparant aquests membres, aquests bandolers del Vall de Serrallonga, que sembla que no se'ls acaba la munició. De fet, podríem explicar una mica com surt tot aquest seguici, no? Explicàvem molt les capes de la història superposades. El que podríem explicar
és que tot això té el seu origen en la festa de Corpus, que ja és una mica un pot dir en el moment que es crea, i la festa de Corpus el que fa és, a Barcelona, que és el segon lloc del món on es celebra el Corpus, una festa, diguéssim, gràfica, que fos com un retaule vivent al carrer de diferents episodis, amb un intent moralitzador de l'Església, el que fan és, Barcelona busca, no, la descripció de com, quin tractament se li pot donar al Corpus, el que vulgarment es diu l'hòstia, no? I aleshores busquen les maneres en què s'anomena a Déu a la Bíblia i troben que s'anomena Rei de Reis, una d'elles. Aleshores li donen el tractament de rei. I aleshores s'estudia fer-ho com si fos una entrada d'un rei a una ciutat, on hi participen els gremis amb els seus balls, participa aquesta imatgeria que segurament s'adapta doncs, per representar diferents animals que tenen o que representen evangelis o que tenen un protagonisme en alguna història, i tot això precedeix, doncs, la part eclesiàstica en gravats molt interessants que tenim de les processons de Corpus. I llavors hi ha un moment, doncs, aquest tractament que se li dona a la processó de Corpus es traspassa cap a les festes patronals i aquí Santa Tecla. Ho saps tot, eh? Tot no, queden moltes coses. Però això és una miqueta aquesta base. Llavors, clar, la influència de les diferents influències que anen rebent dels anys, doncs fa que s'hi vagin sumant coses. La última cosa grossa que s'hi suma són els castells del segle XIX. Hi ha molta gent que en sap molt més de tot això, és claríssim. I jo em vaig aprenent d'ells, a Tarragona en teniu uns quants, no vull dir noms tampoc, però a Tarragona hi ha molta gent que en sap molt, sí, i que s'ho ha estudiat moltíssim. Ja, sí, hi ha molta gent, molts estudiosos de la cultura, de la cultura popular catalana. Veiem l'Àliga ara sí, que està a punt de fer aquesta baixada. La veiem disposada amb la seva corona. I som-hi, escales avall. Més totes aquestes històries tenen molts matisos, eh? Això és una manera de resumir i a vegades corres el risc de banalitzar una mica tot el que ha passat, però sí que és veritat que això és una mica el fil, eh? Tot ple de matisos, amb moltes, sempre, excepcions vocals. Això era l'Amparito, no? Si no m'equivoco. No podia faltar. No podia faltar. No hi ha millor manera per acabar la festa. Sentíem com ballava Alegria, que és Festa Major, sí, exacte, eh? El Festa Major de la Trinca conegut i com es desborda l'Alegria ara, a la que ningú li diu la plaça de Sant Diego Rossinyol. Ningú. No, ja li podríem canviar directament. Perdoni, senyora, la plaça de Sant Diego Rossinyol. Ah, no. Diu la plaça dels Cols? Plaça dels Cols, sí, senyor. No era l'Amparito Roca, és l'Alegria, que és Festa Major, però que és una melodia que la Trinca va reaprofitar
i és una melodia que trobem, per exemple, utilitzada a Bèlgica en una festa que abans n'hem parlat, que era aquella dels cavalls gegants, el xaval ballant, de Ducas d'Ath, doncs balla al ritme d'aquesta peça. A Bèlgica? És una, sí, és una melodia, és una melodia doncs, tradicional que es fa servir i que aquí va arribar a la mà de la trinca i s'ha fet popular entre nosaltres. Però fixa't. L'alegria és festa major. Per tothom és alegria que és festa major. Tenim espontanis. Sí. Eh? Hi ha una invasió, ja. Els espontanis, espontanis de la festa. És que hem d'explicar a la gent que nosaltres tenim una tele just aquí, que és on anem veient la senyal per poder explicar el que diuen. Llavors, clar, tenim un munt de gent que el que vol és veure la tele perquè no se'n ve cap allà, doncs perquè hi ha foc, hi ha molta gent. Llavors fem també un servei de monitorització de la festa. Sí, sí. No ho veuen des de casa, ho veuen aquí, ho veuen en directe per TAC12 i en directe des de la part alta de Tarragona. I ara ja veiem la mulassa amb el nen dalt, el nen valent, que farà aquesta baixada. Deu ser complicat, això, les escales no deu ser fàcil. Bé, clar, pensem que això, vull dir, aquesta imatgeria té unes potes, per exemple, la mulassa. No, no, ha de ser molt complicat, realment. No vagi tocant. Han de ser prou alts els mulassers. Espectacular la cara del nen, eh? Home, una cara d'il·lusió tremenda. No li fa cap por, eh? Està no, content, no, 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 està content, jo crec que la cara, aquí lligadet. Deixem que li posi la tip. Jo crec que està satisfacció. Sí, sí, sí. Denominen la més juganera i no els hi falta raó i, pobra, després de fer aquest ball, de fer tota la processó i tal, es mereix tornar a beure aigua. Des de fa una hora i una mica més que no bevia, que l'hem vist abans. Home, pobra, tenia set, ara torna a saludar a tothom. Realment té cara simpàtica, aquesta mulassa. Sí, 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 i característic també els cascavells, no?, que li sonen durant tot el ball. Formen també part de la música de la Santa Tecla. Són els diferents elements, del bestiari, veiem ara, de la festa del seguici de Santa Tecla, com després d'acompanyar la relíquia de la patrona de la ciutat per aquest recorregut, per aquesta professó per la part alta de Tarragona, doncs ja estan encarant el camí cap a casa. No se'ls acaba la festa, no se'ls acaben les ganes de festa. Com dèiem a l'inici d'aquesta retransmissió, és l'última vegada aquest any que hem pogut veure tot el seguici al complet, que es pot veure tres vegades. Una va ser ahir a la tarda, el dia de la vigília, avui al dematí, en l'anada i tornada d'ofici, i ara, i ja està, fins l'any que ve no correcte, el tornarem a veure. Perquè a Sant Magí no hi són tots. Surten uns quants. Per Sant Magí no hi són tots, només surten per la patrona de la ciutat, per Santa Tecla, i ara, aquest ja no és tan nen, aquest que va dalt de la cocafila. No, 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 no hi ha nàpia aquest.
Déu-n'hi-do, si la cucafera ja pesa el que pesa... Em sembla que perquè no pot girar el cap, que si no el mossega. Li mossega la cama. La cucafera, doncs, que es disposa a fer aquesta baixada per les escales de la catedral. Baixada de la cucafera que ja està a la plaça de les Cols, una baixada més pausada, ho comentava abans, les dimensions d'aquest element, d'aquesta bèstia del seguici popular, són molt grans, per tant, la seva baixada ha de ser més pausada. Un element que, igual que passa amb l'Àliga, també té la seva baixada, la baixada de la cucafera. La baixada de l'Àliga, que recordem que va sortir gairebé com a casualitat, va passar millors i pitjors èpoques, i ara a veure qui és el guapo que la treu. Abans eren quatre persones que acompanyaven l'Àliga. Conversàvem amb els aliguers el mateix dia de la baixada, després a la Ramella, no? que es munta a la plaça de la Font, i em deien que hi havia anys que eren 10. Imagina. I l'havien arribat a fer a les 4 i les 5 del matí. Després a les 11 i finalment ara és a les 11. Ara, quan va començar això, que eren 10, 20 persones, i ara veus la multitud, la germanació que es concentra per fer aquesta baixada de l'Àliga, i penses realment no com un acte pot evolucionar d'aquesta manera. Perdó. Al final, pensant-ho com una manera gairebé antropològica, fas una frase molt banal, que és a la gent li dona per on li dona, i si aquí va trobar una manera d'expressar-se, no, de celebrar que arribava a Santa Tecla, és la manera que van trobar i van... Comentaves abans que havia sortit així per casualitat, no? Primer eren els mateixos portadors de l'Àliga, que la baixaven des d'on estava fins a la plaça de la Font. Sí, és la baixada de l'Àliga, no? És portar l'Àliga la nit anterior perquè ja estigui a la plaça de la Font, i això després se li van sumar, per exemple, al Lleó, entre ells, i avanti, i ara no ho atura ningú. De fet, és el moment on més... No sé si és el moment més participatiu, no? Però és el moment on el públic està més engrescat, i una de les coses que crec que fa que funcioni, no? I que la gent no es desendolli de l'acte, fixeu-vos que sempre tothom balla al voltant i mirant cap a la bèstia. No, en d'altres llocs que hi ha, que passa una cosa així, al final passaven els gegants o la bèstia o el que fos i no succeïa res.
aquí tothom balla al voltant i mirant cap a la festa. És el que mana la festa i és el que és el nostre motiu per estar aquí. I això és interessant, està bé. Amparito Roca, del mestre Teixidor, any 1925. Doncs amb aquest Amparito Roca i amb la baixada del lleó acabem aquesta retransmissió. Acabem aquesta retransmissió de la processó del braç de Santa Tecla, que els hem retransmès en directe a la televisió pública de TAC12 des de les 7 de la tarda. Són 9:45 de la nit. Nosaltres acabem aquest directe, acabem aquesta retransmissió de la professó de Santa Tecla. Recordin, però, que tenim moltes altres cites. Ho comentàvem abans amb el Joan Ignasi. Correcte. Demà, els Pilars caminant. Els Pilars, espectacular, de veritat. I per la tele es veu molt bé, ja ho hem dit abans. Doncs els Pilars caminant és la nova cita que tenen amb Santa Tecla, amb la Festa Major de Tarragona i amb aquesta casa, amb TAC12. Joan Ignasi Gómez, moltíssimes gràcies. A vosaltres, per mi és un plaer. Per ensenyar-nos tant. Per mi és un plaer venir aquí i poder veure-ho amb altres i fer aquesta xerrada mentrestant anem veient la professó. Fantàstic. Professor i Valtros, t'està ragonint. Valtros ho diem a Vilanova. Ah. Valtros ho diem. Valtros i nosaltres ho diem. Gràcies, gràcies, Joan Ignasi. De veritat, un plaer. Que vagi molt bé. Nosaltres, com dèiem, ens acomiadem des d'aquí, des de la part alta, des d'on hem fet aquesta retransmissió de la professó de la relíquia de la patrona de Santa Tecla, la patrona de Tarragona, que acabin de passar molt bona festa major. Adéu-siau. Gràcies. Adéu-siau.